Bona tarda, benvinguda a tothom, a tots i a totes. El meu nom és Oriol Amat, degà del Col·legi d'Economistes de Catalunya i faré un parlament breu, en primer lloc per donar la benvinguda a tothom a aquesta sessió i també, en primer lloc, el que volia fer era manifestar doncs, una gran satisfacció pel tipus d'esdeveniment, de jornada que tenim avui i una gran satisfacció per molts motius. Per començar, perquè aquesta jornada que avui inaugurem i que anirà a continuació doncs, en les properes setmanes, mesos, doncs, hi haurà més jornades, fins a 8. Després això serà presentat per l'Anna Garcia, que és la presidenta de la Comissió de Sostenibilitat, d'Economia i Sostenibilitat, però dic que deia que estava molt content per molts motius. Sovint es diu que quan sumes, multipliques. I en aquestes jornades tenim moltes sumes. En primer lloc, és una jornada que compta amb la intervenció, diguem-ne, de tres comissions del col·legi, la Comissió d'Economia Agroalimentària, la d'Economia i Sostenibilitat i la Comissió d'Economia Territorial i Urbana. Però, a més, compta amb una col·laboració i amb una intervenció i participació molt important de diverses institucions importants del país. Per exemple, la IFEA, la Institució Catalana d'Estudis Agraris. En seguida, quan acabi la meva intervenció, doncs, intervindrà el president de la IFEA, el senyor Jordi Sala. Però, a més de la IFEA, intervenen, han col·laborat institucions, com deia, importants. Tenim, per una banda, l'Oficina del Regant, del Departament d'Agricultura, tenim l'IRTA, l'Institut de Recerca i Tecnologia Agroalimentària, el Col·legi d'Enginyers Agrònoms, el Parc Científic i Tecnològic Agroalimentari de Lleida, el InnoAgro, Inno4 Agro, Barcelona Capital Mundial d'Alimentació Sostenible, tenim també el suport de l'Oficina de la Comissió Europea de Barcelona, per tant, deia sumar, aquí hi ha moltes sumes. I quan deia que hi ha moltes sumes i, per tant, que multipliquem molt, doncs ara, quan l'Anna Garcia doncs, ens presenti els ponents, doncs veurem, ho comentàvem fa un moment, doncs, ponents i de luxe. I, per tant, doncs, com deia, molt content. També molt content pel tema. L'aigua, el sol, els aliments, un tema absolutament cabdal, importantíssim, que, a més, al llarg de les 8 jornades s'analitzarà des de diferents perspectives. I, en definitiva, doncs, com deia, molt content, molt agraït de totes les persones. Volia fer un agraïment especial, a part de totes les institucions i els ponents que tenim avui, volia fer un agraïment especial també a les persones que entre altres, doncs, fan possible. I, a més de l'Anna Garcia, des del punt de vista del col·legi, també volia agrair a en Francesc Reguant, que és el president de la Comissió d'Economia Agroalimentària, el Miquel Morell, de la Comissió d'Economia Territorial, de la Comissió d'Economia Agroalimentària. Volia destacar que és una comissió que fa molta activitat, com les altres comissions que he esmentat. Però volia destacar, perquè té molt a veure amb els temes que parlarem en aquestes jornades, volia destacar aquest servei d'informació que fa el Lobby Alimentària, que ja fa des de fa alguns anys, així com altres serveis, i simplement doncs, ho volia també posar en valor. Per tant, simplement una benvinguda, un agraïment a tots i totes les institucions i persones que feu possible. A més, estic molt content perquè, entre moltes altres motius, també avui participarà en Miquel Torres, que feia anys també que no ens vèiem i que és curiós que el tema del Covid doncs, ens veiem a vegades amb persones que fa temps que no t'has trobat, doncs et veus en videoconferències com estem ara. No? Doncs també molta satisfacció, com deia. I sense més, li passo la paraula a en Jordi Sala, president de la IFEA, que també ens dirigirà unes paraules. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Oriol. Moltes gràcies, Oriol. Permeteu-me que em presenti. Soc en Jordi Sala, president de la IFEA. La IFEA, pels que no ho conegueu, és la filial de l'Institut d'Estudis Catalans, que es dedica a l'estudi i divulgació de temes relacionats amb agricultura, ramaderia, boscos i medi natural i també agroalimentació.
i en el seu sí tenim professionals que van des de la universitat, a l'empresa privada, a l'administració, etc. Hi ha un ampli ventall i amb aquesta mirada àmplia és amb la que cal inscriure aquesta col·laboració amb el Col·legi d'Economistes, que aprofito per donar les gràcies al seu degà, Oriol Amat, i també a les tres comissions que ell ha fet esment, a d'agroalimentació, territori i sostenibilitat, per aquest esforç conjunt que hem fet per posar sobre la taula un tema que els economistes suposo que esteu més acostumats, no? Que és com tirar endavant amb recursos escassos un tema que és capital, com en aquest cas és l'alimentació, ja que és un element bàsic per a la humanitat. Cada vegada som més, volem menjar millor, amb més qualitat, amb més varietat, quan tenim un planeta limitat, limitat amb el que fa doncs, a recursos bàsics com són sol i l'aigua i també amb el que és tot el repte energètic. I aquest és bàsicament l'enfoc que s'ha donat amb aquestes jornades. Ja que estem aquí, només posar en valor que l'agroalimentació a Catalunya contribueix al PIB català d'una manera important, gairebé al mateix nivell que el sector automobilístic, és a dir, és un sector molt important. És un sector que ajuda a que tinguem un nivell d'autoalimentació, mai arribarà a ser el 100%, però l'autosuficiència, que déu-n'hi-do que és, i ajuda també amb aquest tràfic que hi ha d'importacions i exportacions que portem aliments a països amb condicions bastant agroclimàtiques bastant pitjor que la nostra i, per tant, també ajudem a pal·liar una mica el que és la fam al món. A mi aquesta visió global sempre m'agrada donar-la perquè Europa, que és també excedentària en quant a alimentació, pues, depèn com apliqui alguna de les legislacions que té en aquest moment amb intensitat i amb rapidez, pot fer que de ser excedentària passi a ser deficitària. Això per als europeus és important, perquè són països rics i podem comprar el que ens faci falta fora. Però sí que hi ha estudis que preveuen que si això fos així, crearia tensions de preus en els mercats internacionals i també incrementaria la fam en el món, cosa que crec que és un dels objectius que tothom té d'anar intentant que es disminueixi. Per la meva part, res més, només dic que sí que m'agradaria posar en valor a nivell de ratlles quatre temes del sector productiu. Un, dic que és dels sectors que cada any va incrementar la productivitat. Dos, que és un sector que ha tingut un dels sectors que ha tingut canvis legislatius més importants des de l'entrada de la Unió Europea i s'ha adaptat molt bé. Déu-n'hi-do com s'està adaptant al tema tecnològic. Aquí sí que val dir amb desigualtats. Hi ha sectors molt punters i sectors que van una mica endarrerits, si valdria la pena. S'està adaptant bastant bé, també, amb diferències a tot el que és el repte mediambiental. I s'està adaptant, i l'altre dia ho comentàvem amb dirigents del mercat de Mercabarna, de fruites i verdures, s'està adaptant als gossos del consumidor, però els gossos del consumidor no són unidireccionals. I el que comentàvem és que arrel d'aquesta pandèmia ha quedat molt clar que hi ha dues forces que s'estan reforçant. Una, la demanda del que podríem dir tot el que són productes bio, i l'altra, la demanda de tot el que són productes molt baratos. Això que a les grans superfícies de Barcelona veiem que es ven a menys d'un euro, no? Això potser també podria ser un element de reflexió, potser un mirall de la dualització que està patint les nostres societats. Esperem que tots aquests elements vagin sortint sobre la taula i durant aquesta jornada se'ls puguem anar tractant. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Molt bona tarda a tothom. Moltes gràcies, Degà. Moltes gràcies, Jordi. Per tant, com ja s'ha anunciat, fent la inauguració d'aquest cicle de jornades sobre l'aigua, el sol i els aliments a Catalunya, amb aquesta primera jornada titulada Transformació sostenible dels sistemes alimentaris. També s'ha esmentat que aquest cicle arriba en un moment molt oportú, doncs aquest any Barcelona és la capital mundial de l'alimentació sostenible. El webinar d'avui està dividit en dues parts, en ponències i experiències, i disposarem també d'uns 20-30 minuts pel debat. L'audiència, sisplau, a tots els que ens estan acompanyant aquesta tarda, us demanaria, sisplau, que feu les vostres preguntes a través de preguntes i respostes i deixeu lliure el chatear per comunicació interna. Sense més dilació, perquè tenim poc temps i hi ha moltes coses a dir,
donarem pas a la primera ponència. Comentar-vos que la carrera professional de totes les persones que ens acompanyen és molt extensa i necessitarien aproximadament 2 hores més addicional per a presentar-los, així que els introduiré amb el càrrec actual. Primer començarà per a parlar-nos d'innovació, innovació per aconseguir sistemes agroalimentaris sustentables. Comptem amb Rubén Echeverría, director general emèrit del Centre Internacional d'Agricultura Tropical. Rubén, molt bona tarda, benvingut i endavant. Muchísimas gracias, Ana, y disculpen que voy a hacerlo en castellano. Mi catalán no está muy bueno. Déjenme compartir pantalla. Agradecer al colegio por la invitación. Y espero que todos puedan ver ahí pantalla. Y bueno, nuevamente el agradecimiento es doble porque yo creo que la transformación de los sistemas agroalimentarios necesita mucha más economía. Entonces les agradezco haberme invitado y ojalá que algún momento que esté por allí podamos vernos. Yo visito frecuentemente Barcelona gracias al IRTA, a donde estoy asociado. Yo me gusta empezar por el final, por las conclusiones, no solo voy a respetar el tiempo que me dieron, pero que por las dudas me gusta siempre empezar por el final. Entonces, son 3 conclusiones grandes. ¿Quién soy yo para ver el futuro? Pero bueno, me atrevo. ¿Va a ser un futuro o es un futuro súper intensivo en conocimientos y alianzas? Mucho más investigación, mucho más innovación. Esta visión, obviamente, es para el sur global. Yo tengo una visión de haber trabajado en desarrollo muchas décadas en países en desarrollo. O sea, no estoy hablando obviamente de Europa. Pero un gran futuro en conocimientos y en alianzas y un futuro súper intensivo en investigación y en innovación. Sin emprendedores no hay innovación. Sin investigación no hay conocimiento. Tenemos que innovar, pero tenemos que, mi sesgo es hacia el desarrollo. O sea, hacia impactos, no solamente hacia artículos de revistas científicas. Y entonces pienso que esto es súper sostenible e intensivo lo que nos va a pasar o lo que nos está pasando en estos tiempos. Y la tercera conclusión es que los problemas que tenemos los inventamos nosotros, los hicimos nosotros y por lo tanto tenemos que volver a pensar en una alianza nueva. ¿Cómo salir de los mismos líos que nos hemos creado nosotros? Perdón que yo soy muy directo, tengo pocos amigos y amigas, pero esta es mi visión muy modesta de lo que nos estamos enfrentando. Esto lo han visto todos, todo es conocido, lo que va a necesitar África, América Latina, Asia y Estados Unidos en el 2050, cuando seamos 10.000 millones de habitantes. Unas demandas enormes en cuanto a productividad, ya no tenemos más tierra, no hay más expansión de frontera. Esto es conocido. Pero sumado a todo eso, llegó esto que nos está afectando a todos. Y los datos que yo tengo del mismo instituto en donde estoy asociado de políticas alimentarias aquí en Washington, en Estados Unidos, es que a fines del 2020, o sea, esto está atrasado, ya teníamos un 20% más de impacto en cuanto a pobreza, 150 millones de nuevos pobres a nivel mundial. Esto está llegando a más de 200 millones hoy, en abril. Y ustedes ven la distribución en regiones y ven el gran impacto en la nutrición global. Todo lo que buscamos transformar los sistemas alimentarios hacia comida sana, vemos aquí en una franja verde, frutas y vegetales, por lo menos entre 8 y 10% menos de consumo y así sucesivamente. O sea, un gran impacto justo en un momento muy necesario de repensar y transformar estos sistemas. El resumen que todos hemos visto varias veces en presentaciones a nivel mundial, que los sistemas alimentarios necesitan mucha ayuda, muchísima ayuda. Si 1 de cada 5 niños tiene poco desarrollo, no tiene el peso suficiente o tiene sobrepeso. Y pueden leer ahí. Disculpen que algunos de los slides están en inglés, pero bueno, es el costo de vivir en Washington. Ahí vemos las tasas de obesidad se han triplicado, la dieta no mejora y por otro lado tenemos realidades como esta, lamentable.
Entonces, también en sistemas alimentarios se ve mucho la dieta Eat Lancet, que es un poco un faro de pensamiento, no solo en la revista Lancet, pero el grupo Eat. Sin embargo, esas dietas tan saludables, hay 3.000 millones de personas, 3.000 millones de personas que no tienen recursos para acceder. Y ahí, ¿a qué entra la economía de los sistemas alimentarios? ¿Para qué sirve tener unas dietas tan fantásticas si 3 o 4.000 millones de personas no tienen acceso? Y acá ven un poco la distribución. En América Latina y Caribe, donde estoy un poco más familiarizado, esa dieta cuesta 30% más del ingreso promedio de una familia actualmente. Entonces, cuando vamos a Davos y hablamos del World Economic Forum, hay un gran consenso mundial que hay cuatro pilares de estos sistemas agroalimentarios. Esto es muy bueno en PowerPoint, en colores. Inclusivo, tiene que ser sustentable por razones obvias. Necesitamos conservar la eficiencia, porque si no hay prosperidad, si no hay empresa y productividad. Y por otro lado, abocarnos mucho más a la nutrición y salud por todos los desafíos que están anotados abajo. Este es el acuerdo y esto es lo que se ha presentado en el World Economic Forum varias veces, y hay acuerdo, estos son los cuatro pilares. Lo que no se hace, y por eso necesitamos mucha economía, son los famosos trade-offs, porque cualquier cosa que hagamos en uno va a afectar a los otros tres y sucesivamente. Entonces hay muchísimo trabajo que hacer en repensar cómo vamos a transformar esto en muy corto plazo. Y lo otro que no se dice, y disculpen que la lámina es un poco densa, lo que no se dice en las grandes reuniones mundiales y en los PowerPoints a veces, es que este sistema es muy complejo. Y si miramos hacia arriba en la cadena, hay 570 millones de productores en el mundo. Si miramos hacia arriba, ahí pueden ver un poco el volumen de los negocios de cada uno de los componentes y el número de empresas, ¿verdad? Estamos hablando más de 30.000 en salud animal, ahí lo pueden leer, y en más de 11.000 en alimentos, en las semillas, los fertilizantes. Y si miramos en la cadena hacia abajo, ahí ven más de 100.000 en procesamiento de bebidas, en logística, en procesamiento de frutas y vegetales. Entonces, cuando hablamos de sistemas alimentarios, hay un enfoque de pensar en producción, pero es mucho más que producción. Producción es solo una parte del cuento. Y vienen los cambios. Tenemos un crecimiento demográfico que explotó, una urbanización rápida y todo lo demás que ustedes han visto por aquí. Yo no quiero aburrirlos mucho con esto, pero esto es lo que está haciendo transformar el sistema agroalimentario como yo lo veo desde mi modesto ángulo. Una de las cosas que se le da poca atención es pensar que en los 60s, en los 50s y antes, en la Revolución Verde, bueno, la gran cantidad de población era rural. Pero no es así y no va a ser así. Y esto crea un nuevo vínculo importantísimo entre lo rural y lo urbano. No es tan fácil distinguir. En Cataluña se ve muy claro, pero en otros países todavía no tanto. ¿Qué es rural y qué es urbano? El vínculo entre agricultura y ambiente y entre dietas y salud. La investigación agrícola no debe estar solo pensada en producción, no debe estar solo pensada en agricultura, sino en ambiente, en salud, nutrición y ojalá también energía en el futuro. Entonces, hay dos temas importantísimos en estos sistemas alimentarios que son el gran cambio tecnológico, la genómica, lo que ha pasado en las últimas décadas, y lo digital. Enorme, los cambios son los dos y además se juntan los dos, la genómica con lo digital. Uno de los temas interesantes, sobre todo en un colegio de economistas, en cuanto a lo digital, es que las cadenas de valor que siempre hablamos o vemos, tienen unos enormes costos de transacción y unas famosas asimetrías de información, como se dice en economía. Sin embargo, gracias a lo digital, esto está cambiando muy rápido, porque ahora sí estos mercados digitales se pueden realmente avanzar y ganar, como todos los hemos visto durante la pandemia, por ejemplo, incluso en África, América Latina y en Asia, con el comercio digital y con todo lo demás. Este es un gran cambio en los sistemas. El otro es que si uno mira las 10 innovaciones agroalimentarias que hay consenso, obviamente podemos agregar otras, pero si creemos en estas 10, 4 de estas 10 ya están enfocadas en lo que supuestamente vamos a comer. Yo pienso que no, pero el futuro dice que sí.
que vamos a comer estos cuatro productos, además de los demás que son muy importantes y que son grandes transformaciones. Entonces, ahí estamos hablando de la sustitución de las proteínas, de las algas, de las cianobacterias, en fin, todo lo que ustedes han visto. Entonces, es un cambio radical y se nota en la enorme inversión que hay en estos temas. Y en el vínculo entre la alimentación, cómo la producimos y qué pasa después. Por ejemplo, con los famosos, con el pensamiento que hay en cuáles son los planetary boundaries, como los llamamos. O sea, hasta dónde vamos a poder seguir. Como ven, en varios de ellos ya estamos sobrepasados por el tipo de comida que estamos produciendo. Gran inversión, como yo decía, en decarbonizar, para un uruguayo hablar de carne de laboratorio es un poco un sacrilegio, me sacarían a mí el pasaporte, pero bueno, ya es conocido el caso y muy creciente, y todo lo demás que se está investigando en esta área. Entonces, teníamos una toolbox, una caja de herramientas, pero necesitamos otra si queremos tener una agricultura intensificada sosteniblemente. Esta es la que teníamos, la que estudiamos, la genética, las estadísticas, la química, la ingeniería, pero viene una nueva, que es la que estamos usando hoy, y una mucho más nueva, que es esta que tenemos en la mesa. Entonces hay un cambio enorme de los mecanismos y la forma en que se financia esta investigación para transformar los sistemas. Sin embargo, se invierte muy poco. Y con esto estoy terminando, Ana. Se invierte muy poco. Los desafíos crecen y la inversión no crece junto con los desafíos. A nivel mundial hay menos de 100.000 millones de dólares a precios bien medidos en inversión en innovación agroalimentaria en todo el mundo. Y el patrón de cómo se gasta o se invierte esos recursos cambia radicalmente cuando los países de mediano ingreso están invirtiendo más que los de alto ingreso, y el sector privado más que el público, y todo lo demás que ustedes conocen muy bien. Entonces, esos 94 billones de dólares americanos ni se comparan con los 600 billones de dólares de subsidios, de los cuales la mitad son para apoyar precios. Entonces, los datos que hay a nivel del sur global no compensan con esa necesidad que hay enorme de inversión. Y acá es un resumen muy grande que la inversión en los países en desarrollo va muy, muy bajo y la hacen solamente los países de ingresos más altos. Brasil es en naranja y la China en amarillo. Como ven, los países de ingreso bajo, que es verde, apenas se ven en la gráfica. Esto es los billones de dólares que se invierten, no llegan ni a 50. Y lo más importante es medirlo por intensidad, no solo cuánto se invierte, sino cuánto se invierte relativo al Producto Bruto Agrícola. De verdad, un 1% de intensidad es que un euro se invierte en investigación de cada 100 euros producidos. Y ahí vemos que apenas sobrepasan 2. O sea, y son los países de altos ingresos. 3, quizás 4, algunos, pero los demás no. Entonces, con estas tasas de inversión no vamos a poder transformarlo. Yo soy muy optimista y tengo una gran aspiración de que esto va a cambiar, pero las inversiones actuales no lo muestran. Sobre todo la fragmentación. Entonces, tomé una lámina de Javier Ferraz, o Ferraz, que ustedes lo conocen mucho mejor que yo, que dice que inventen ellos. Muy interesante, muy interesante. Acá están lo que invierte Alemania. No es agricultura, es en todo, pero pasa el 3% de intensidad frente a Cataluña, que está en 1,5%, que es más o menos lo que invierte Brasil, 1,5%. Entonces, innovación en tiempos de pandemia, yo creo que para esta crisis sanitaria no se convierta en una alimentaria. Es el momento de repensarlo. Mejor, no hay nada mejor que una crisis para hacer los cambios que siempre queríamos hacer. Es clave invertir seriamente en investigación y en innovación, no solo en investigar y generar conocimiento, sino ponerlo en práctica con empresas para que haya impactos.
Y cuando hablamos de innovación, siempre nos quedamos en lo tecnológico. La gente piensa semillas, animales y agronomía y otros, pero no tanto en las políticas, en innovar en esta interfase entre la política y la ciencia. ¿Cómo se toman estas políticas? ¿Cómo se innova en cuanto a financiamiento? Y cómo, lo más importante, creo yo, se innova en la parte institucional. No hay buena investigación si no hay investigadores atrás. Y no hay investigadores si no hay una institucionalidad atrás muy fuerte. Entonces, las tres grandes transformaciones, pienso yo, que serán pensar en sistemas nacionales y no en institutos, pensar en nuevas prioridades, pasar de políticas públicas a programas, no a políticas o a pequeños proyectos, sino a programas de largo aliento, y mejorar la gestión de la innovación en general, que sea por resultados. Las conclusiones son que el COVID nos ha acelerado todo lo que veníamos pensando, se invierte muy poco, y no estamos seguros si se invierte en los temas prioritarios todavía. Por lo tanto, tenemos una enorme oportunidad por delante para continuar esta transformación, agregando valor a estas cadenas, pensando en cómo se va a financiar y fortaleciendo la institucionalidad. Así que muchísimas gracias por la invitación nuevamente y disculpe que me extendí 2 o 3 minutos más. Muchísimas gracias por la invitación. Rubén, muchísimas gracias a ti. Has cumplido con el tiempo, así que te lo agradezco enormemente. Has empezado hablando de que el futuro era intensivo en investigación, en innovación, y has acabado también hablando de innovación, pero desde también orientada en otros, de innovación políticas, etcétera, etcétera. Has hecho referencia a la economía de los sistemas alimentarios y delante de esta tensión de recursos, de ahí la gran importancia de la intensificación sostenible. Gracias, Rubén. Y ahora vamos a pasar al segundo ponente, que nos donarà una visió de la Comunitat Europea sobre la transformació alimentària. I ho farà Ricard Ramon, que és cap d'unitat adjunt de la Direcció General d'Agricultura de la Comissió Europea. Moltes gràcies, Ricard, quan vulguis. Hola, gràcies a tots. Gràcies a l'Institut Català d'Estudis Agraris i als Col·legis d'Economistes per aquestes jornades i tot el cicle que veig que teniu previst al llarg d'aquest any d'un tema fonamental. Jo crec que les dades que ha mostrat el professor Echevarria ho demostren. Aquest és el repte de la dècada, el repte de combinar la sostenibilitat amb la seguretat alimentària. En aquest sentit, a part de felicitar-vos per encertar el tema i per tocar tots els aspectes al llarg de totes les diferents jornades que teniu, des de la comissió també estem satisfets i us agraïm que ens convideu a portar el nostre punt de vista perquè precisament la Comissió Europea i la Unió Europea en general es troba precisament en un moment clau on aquest debat està avui al centre de l'agenda política. Alguns dels que esteu aquí ja m'ho haureu sentit dir diverses vegades al llarg d'aquest últim any. Hi ha una diferència molt gran entre la manera d'organitzar les prioritats polítiques a Europa avui i com va ser fa 5 anys, fa 10 anys o fa 20 anys. I els que ja portem uns quants anys en aquesta casa, la comissió, us ho podem confirmar. Fa 5 anys hi va haver la comissió Juncker, fa 6 anys va entrar en funcionament, la sostenibilitat no se'n parlava i de l'agricultura encara se'n parlava menys. Fa 10 anys el mateix, fa 20 anys el mateix. En l'actual comissió hi ha una gran prioritat des de l'any 2019, que és el Pacte Verd, el Green Deal europeu, i el Pacte Verd té al centre de la seva atenció a la sostenibilitat del sistema alimentari europeu. Per què? Precisament perquè estem en aquesta cruïlla on precisament hem d'abordar aquests dos grans elements. Hem de ser més sostenibles, hem de ser més respectuosos amb els nostres recursos naturals, per tal de garantir la viabilitat en el llarg terme, i al mateix temps, òbviament, hem de garantir aquest aprovisionament d'aliments, com molt bé ha explicat el professor Echevarria, els recursos són limitats, són els que són, i els hem d'optimitzar de la manera més oportuna. D'aquí el gran repte que tenim plantejat a Europa. I en aquest sentit, us he previst per avui una sèrie de... Us he preparat unes quantes diapositives. Espero que... A veure si ho estic compartint. A veure si funciona.
No sé si veieu ara actual, no sé si l'esteu veient. La... No, està venint, Ricard, no ha arribat encara. Ara la veieu? La veieu bé? A veure, encara està arribant. Està arribant. Ara s'està, i s'estan, l'estem mirant com, vull dir, en dos. Tens la primera, l'actual i la que ve després. Sí, si exacte. Vols. Exacte. Un moment, he de fer un petit canvi aquí. A veure. Sí, en el display settings. El display settings. Vale. Jo m'imagino que ara ho veieu millor, no? Sí, perfecte, gràcies. Vale, perfecte. Llavors, vull començar amb una sèrie de dades bàsiques, per on estem a Europa. En primer lloc, un cert estancament en la reducció d'emissions. D'emissions de gasos d'efecte hivernacle. El sector agrari europeu, i això m'agradaria que quedés clar, el sector agrari europeu, comparat amb la resta de blocs comercials i amb la resta del món, ha estat el sector agrari que ha fet majors esforços per reduir les emissions en els últims anys. De fet, s'han reduït en un 20% des de l'any 90, com podeu veure en aquesta gràfica. Això sí, portem uns anys d'un cert estancament. I tenim, i continuem tenint, com a principal font d'aquestes emissions de gasos, la fermentació entèrica, fonamentalment de bestiar vaquí. Aquest element avui està en el centre del debat. Com sabeu, Europa té una ambició molt important a nivell de canvi climàtic. Europa, en el Pacte Verd, s'ha proposat aconseguir la neutralitat climàtica el 2050 i l'agricultura jugarà un paper important en aquest procés. Sí que m'agradaria, us he ficat aquí un parell de gràfiques que crec que són importants, també per posar en context l'agricultura. I quan veiem, doncs, i m'agradaria que i avui que aquí doncs, tenim gent doncs, preparada i gent sèria i economistes i doncs, gent doncs, bueno, que ens hem de basar en l'evidència i en les dades. I convé doncs, posar les coses en la seva mesura i calibrar bé els pesos de cada cosa. Quan estem dient que l'agricultura ha de contribuir i contribuirà a la reducció de les emissions i al canvi climàtic, també hem de ser conscients del que és l'agricultura en proporció al conjunt de l'economia. Com podeu veure, al cap i a la fi, l'agricultura estem parlant de menys, al voltant d'un 10% de totes les emissions. I això també convé tenir-ho present. Convé tenir-ho present quan, des d'alguns, moltes vegades, des d'alguns sectors, des d'alguns medis, doncs, es produeix el que en diem ara aquí actualment l'agribashing, no? I posar doncs, les vaques, no? I la producció lletera, la producció de carn, com si fossin els responsables d'un calentament global, que no és. I això m'agradaria que quedés clar aquí. Ara bé, hi ha molts altres factors, òbviament, però l'agricultura ha de contribuir i ha de jugar un paper. Quan parlem d'agricultura, i normalment parlem d'agricultura i també d'activitats vinculades, com pot ser l'activitat forestal, la qual juga un paper fonamental en l'absorció d'aquest carboni i el propi sector agrari. I aquí d'aquí la importància també de contextualitzar el paper de l'agricultura en aquest debat dins de tot el que en diem aquí l'UCF, totes les possibilitats que ofereix el sector agrari i en particular forestal de cara a l'absorció del carboni. I aquí, una vegada més, la ramaderia, que avui està en el centre del debat, convé tenir present que la ramaderia, per un cantó, com he dit, produeix emissions, però és que les pastures, que són la principal superfície a Europa, les pastures juguen un paper fonamental a l'absorció d'aquest carboni. Dic això, i he començat seguint una mica la lògica del professor Echevarría, he anat directe al tema del debat, perquè aquest tema avui és el tema a nivell de debat avui a Europa. Què vol? Un detall, bé, Europa, quan parlem d'Europa, òbviament el nivell d'emissions no és el mateix a tot el territori. Aquí tenim la distribució, com podeu veure, per estats. Òbviament, doncs, hi ha uns països on el percentatge d'emissions per hectàrea doncs, és molt més superior al d'altres. D'aquí la importància que, tot i que tenim una política agrícola comuna, haguem d'adaptar les realitats a cada situació concreta de cada estat. Ara bé, com s'ha dit abans, el sòl, la superfície, és limitat. I aquí m'agradaria, us he ficat un parell de dades que crec que val la pena avui, parlant de que estem al Col·legi d'Economistes i tenim doncs, l'Institut d'Estudis Agraris, posar algunes de les dades del que en diem nosaltres les previsions a mig terme, les anàlisis que cada any fem en vista dels propers 10 anys. No? Les nostres previsions a nivell de producció agrària europea per als propers 10 anys, el que en diem aquí el mid-term, l'outlook, bàsicament preveiem una certa estabilització
de la superfície agrària europea. Hi ha hagut en alguns moments una certa disminució del que és la superfície agrària útil. Més o menys preveiem una certa estabilització, com podeu veure aquí, i amb un equilibri molt similar a l'actual, on tenim fonamentalment, doncs, com he dit abans, no? El gruix de la superfície dividit gairebé parts iguals entre pastures, pastures en nivell general, pastures, pastures i superfície cultivable i una part, doncs, més limitada en quant a cultius permanents. Però és que després tenim també tenim tota una superfície forestal que, insisteixo, jugarà i juga un paper important en aquesta absorció del carbon. Quan parlem de canvi climàtic, convé tenir present, us he estat parlant de les emissions, no? i del paper que ha de jugar l'agricultura, la ramaderia a l'hora de reduir emissions, però és que l'agricultura es veu afectada directament pel canvi climàtic. I aquí us volia posar aquestes dades que venen de diversos estudis, no? De la freqüència del que són sequeres, no? i diversos esdeveniments climàtics, els quals, efectivament, des dels últims 30-40 anys, són cada vegada més freqüents. I aquí cada vegada sí que hi ha una coincidència a nivell de la literatura en què el canvi climàtic l'estem veient i l'estem notant, i les sequeres les estem veient i les estem notant. I això és important. És important perquè des del sector productiu això es viu i es viurà de manera intensa en els propers anys, i d'aquí la importància també, una vegada més, de jugar un paper en aquesta reducció o, en tot cas, la mitigació d'aquest canvi climàtic. Bé, he estat parlant d'emissions, de canvi climàtic, de superfície, i un altre tema, el passaré una mica més ràpid per anar concretant. Les dades i les diapositives les tindreu al vostre abast. Una qüestió fonamental, i és la seguretat alimentària a nivell global. S'ha dit ja en les diferents intervencions, de fet, el president de la Institució Catalana d'Estudis Agraris, en Jordi Sala, ho ha dit des del principi, la importància d'Europa com a exportador. Europa és exportador i continuarà sent exportador. Jo crec que això és important que ho tinguem present, i amb totes les nostres anàlisis així es confirma. Aquí podeu veure les previsions a mig terme pel 2030, el que és el net trade balance, o sigui, el diferencial entre importacions i exportacions. La línia d'aquests últims anys, portem doncs més d'una dècada, on Europa exporta més que el que importa. Aquesta lògica, aquesta línia es mantindrà en els propers anys, i fins i tot, i aquí m'agradaria insistir, en les commodities, on tenim, doncs, no? I sobretot els que vam estudiar ja fa 20-30 anys, i encara més els que vau estudiar molt més abans i els que vau seguir, doncs, el que passava als anys 80 i als anys 90, i quan es parlava del gat, no? Aquests mites, no? que encara en alguns llocs encara hi és, no? Aquesta idea d'Europa com una frontera, com una muralla que no deixa entrar i que es limita a importar productes commodities i que transformem i que després exportem, no és la realitat. I en dia Europa exporta commodities, Europa exporta cereals, exporta carn, exporta porcí, això a casa nostra ho coneixeu molt, molt bé, i aquesta dinàmica continuarà. I juga un paper important en algunes zones del món, en concret al nord d'Àfrica i Orient Mitjà. L'aprovisionament per part d'Europa en el Mediterrani és fonamental. Dic això perquè en les nostres previsions així és. Això sí que preveiem, i les diferents anàlisis ens ho confirmen, que el que correspon o el que és, és a dir, hi ha d'haver, hi haurà, i s'està notant ja una certa reformulació del conjunt de la cadena alimentària, d'acord, bàsicament, en quant el que és un tema fonamental, que és la proteïna vegetal. I de fet, preveiem, i així esperem a Europa esperem disminuir la nostra dependència en quant a proteïna vegetal, bàsicament soja, que, com sabeu, doncs, importem bàsicament d'Amèrica Llatina. Aquí sí que preveiem, doncs, una disminució, i de fet tenim una estratègia desenvolupada l'any passat i que estem intentant accelerar de cara doncs, a la nostra autonomia a nivell de producció de proteïnes, en un context en el qual, com ha dit també el professor Echevarria, al cap i a la fi, la proteïna, hi haurà una reformulació, i ha de ser, en quant a l'organització de les proteïnes en els propers anys i nous models i noves proteïnes que estan emergint en el mercat. Un parell de dades importants. La producció de carn europea continuarà. Això sí, ja les dades dels últims anys ho demostren. Europa està exportant
està exportant carn de porcí i aviram, això sí, el que és producció ovina i vacun, doncs ha disminuït els últims anys i es preveu que continuï disminuint. Per cert, he parlat de variació de canvi i aquí podeu veure a nivell de producció, però aspectes molt importants, com la llet, preveiem doncs, continuar augmentant la nostra producció de lletera. Al cap i a la fi, el món necessita que Europa produeixi llet i que exporti llet. Insisteixo, Europa, com s'ha dit, ha de jugar un paper i jugarà un paper en aquesta seguretat alimentària. Ara bé, aquí ve el dilema. Aquí ve el dilema perquè hi ha els límits planetaris, com ja s'han esmentat, i d'aquí la necessitat de que reformulem aquest sistema alimentari per tal de preservar aquests recursos naturals i poder-los mantenir en el llarg terme i fer un ús molt més eficient d'aquests recursos. D'aquí el Pacte Verd, que ja he esmentat, i una estratègia fonamental, que és l'estratègia del camp a la taula, que acabem de plantejar fa un any i que m'imagino que molts de vosaltres ja n'haureu sentit parlar en aquest últim any. Bàsicament, l'estratègia del camp a la taula és la nostra traducció concreta del Pacte Verd a nivell del sector agrari. L'estratègia del camp a la taula, bàsicament, tenen una sèrie d'objectius que en la pràctica ja he esmentat, reduir la petjada climàtica, garantir la seguretat alimentària i la salut pública, liderar una transició mundial cap a una sostenibilitat competitiva. I això és molt important, perquè amb l'estratègia del camp a la taula no és només que Europa vol canviar, és que Europa vol canviar i hem de canviar, però és que hem de liderar una transició que els altres també han de fer. Si estem parlant d'emissions, si estem parlant de reduir emissions, no. El que volem és que entre tots reduïm les emissions i hem d'evitar el que anomenem aquí el leakage, l'externalització, que nosaltres doncs deixem de produir determinats productes i doncs altres els produeixin i contribueixin de manera o pitjor encara en aquesta petjada climàtica. Un aspecte important com el de la ramaderia, que com he dit està en el centre del debat actualment, nosaltres som els més eficients en quant a producció ramadera i tot el que implica externalitzar producció ramadera implica automàticament externalitzar una producció que serà, en molts casos, menys eficient en quant a emissions. I, òbviament, el que és la resiliència, un sistema alimentari sòlid i resilient. Aquí us vull comentar, quan parlem de resiliència, les lliçons de l'experiència d'aquest últim any. Situació dramàtica, la pandèmia del Covid, que ha generat unes lliçons a tots plegats i unes conseqüències al sistema alimentari. Per un cantó, ha demostrat la importància d'uns sistemes alimentaris sòlids i resilients. Al cap i a la fi, a Europa s'ha garantit l'aprovisionament d'aliment, a Europa, i les cadenes de valor han funcionat a Europa fins i tot en moments de gran crisi i d'una situació doncs, inesperada com la del Covid. Ens ha conscienciat sobre la interrelació entre salut, ecosistemes, cadenes d'aliments i el consum. I uns elements molt importants, i és que els productors primaris, els que produeixen, també han de tenir uns mitjans de vida sostenibles i han de poder treballar i han jugat un paper fonamental en aquesta crisi. Al mateix temps, a més, s'ha de protegir aspectes que potser fins ara Europa havia desatès, com és la protecció social del treballador agrari, que són aspectes que la legislació europea fins ara i la PAC potser no havia prestat suficient atenció, les condicions de treball dels treballadors agraris. I com he dit, un tema que he comentat, i és aquesta creixent situació, freqüència de sequeres, inundacions, plagues, etcètera, que aquí estan i que són freqüents i que hem de fer front. Què passa? El que Europa preveu, i ja establert amb aquesta estratègia del camp a la taula, són, per posar-ho d'una manera precisa, hi ha cinc grans objectius. Cinc grans objectius, i aquí m'agradaria parar-me un moment, són objectius. Quan diem objectius estem parlant d'aspiracions, objectius polítics. El primer és reduir l'ús i els riscos de plaguicides en un 50%. I un 50% en l'ús i els riscos dels més perillosos. Estem parlant també de reduir en un 50% les pèrdues de nutrients i en un 20% l'ús de fertilitzants. Estem parlant de reduir en un 50% la venda d'antibiòtics, antimicrobians, de destinar un 25% de la nostra superfície a agricultura ecològica i això ve d'una altra estratègia, de l'estratègia de la biodiversitat, que un 10% de la nostra superfície agrícola es dediqui a elements de paisatge d'alta densitat. Òbviament, aquests són
objectius polítics molt ambiciosos i que sabem que són complexes i que sabem que, òbviament, i tots considerem, estem parlant de reduir elements que tenen un impacte molt important en la producció i en la capacitat productiva. D'aquí que, sobretot, i m'agradaria insistir, la comissió, cadascun d'aquests objectius, els estem treballant i els treballarem al llarg d'aquests anys d'una manera seriosa, tècnicament sòlida, per tal de que, òbviament, això no afecti negativament a la seguretat alimentària. Perquè, òbviament, estem parlant, per un cantó us estic dient, i estem tots d'acord en que hem de produir més, però ara aquí us estic dient que hem de contaminar menys. Aquest és el dilema. Aquest és el dilema i d'aquí la complexitat del problema. Hi ha una pregunta, que és la pregunta del milió, que si algú no l'ha fet estic segur que la sortirà, no? I és quin és l'estudi d'impacte que ha fet la comissió per calcular els impactes d'aquests objectius. Aquesta és una pregunta freqüent, i els que seguiu el debat europeu, des de fa un any no hi ha setmana que no hi hagi un ministre a Europa que ens demani l'estudi d'impacte acumulat d'aquests objectius. Ricard, disculpen, dos minuts. Dos minuts, d'acord, perfecte. Gràcies. Sí, dos minuts i acabaré. Aquest estudi d'impacte avui no s'ha fet, es farà en cada una de les diferents mesures legislatives. Sí que hi ha un estudi que traurem d'aquí unes setmanes, un estudi que hem fet amb algunes projeccions, però insisteixo, no és un estudi d'impacte, com tampoc ho és altres estudis que estan sortint, molt segur que heu sentit parlar, l'estudi que ha fet el govern americà sobre potencials efectes en la seguretat alimentària i en els preus. Nosaltres pensem que qualsevol anàlisi seriós d'aquests impactes no ha de poder tenir en compte dos elements fonamentals. Un és el canvi tecnològic, que desgraciadament no sabem com serà d'aquí 10 anys, d'aquí 20 anys, però s'ha de tenir en compte i confiem en el canvi tecnològic. I l'altre és els canvis en els patrons de consum. D'aquí la importància a que aquesta estratègia i aquest canvi de la nostra estratègia del camp a la taula realment s'organitza al voltant de tota la cadena alimentària. I amb això us he posat unes dades concretes d'aquests diferents objectius, però això ho podreu veure, us enviaré el material. Simplement em vull detallar en un aspecte, és el de l'agricultura ecològica. Esperem i volem que el 25% de la superfície europea estigui en producció ecològica. Avui estem al 8, a 8,5. Per tant, és un objectiu molt ambiciós. Espanya està al 9,7. Crec que a Catalunya estem per sobre d'aquesta mitjana. Però sapigueu que aquest és un objectiu fonamental que no s'aconseguirà per via dirigista des de Brussel·les, sinó que ha de ser el mercat que porti cap aquí. I per això acabem de publicar la setmana passada un pla d'acció per promoure el consum de productes ecològics. I ja per acabar, volia comentar un tema important. La transició comptarà, s'ha parlat ja de la recerca, estem parlant de multiplicar els recursos disponibles en recerca. Abans les dades del professor Echeverria ho han demostrat. No estem gastant suficientment els diferents blocs globals en recerca. Hem de gastar més en recerca i ho hem de fer d'una manera molt més estratègica. Aquí doncs, unes convocatòries suplementàries, a Horitzó 2020, a Horitzó Europa, i el paper que ha de jugar la PAC, la nova política agrària comuna, ha de jugar un paper de cara a estimular aquest canvi tecnològic en el que en diem el EIP Agri, l'Associació Europea per al Partenariat. I una última idea, i amb això... Però última idea, Ricard? Última idea, sí. Gràcies. Última idea, i amb això acabo, és l'enfoc global. Perquè, si no ho desenvoluparé, però sé que sortirà en el debat, Europa, òbviament, com he dit, no estem aïllats, i podem ser molt ambiciosos nosaltres, però què passa amb la resta del món? M'agradaria insistir, a més tenim acords comercials que estan en marxa, alguns ja estan en funcionament, alguns s'estan acabant de negociar. Europa cooperarà a nivell internacional per extendre aquests paràmetres i aquests estàndards. I això és molt important que ho tinguem en compte en els diferents acords comercials. I en concret ara tenim un acord comercial sobre la taula del Mercosur, que tots coneixeu. Aquest acord que s'està afinant, aquest acord ha d'incloure elements vinculats a la sostenibilitat. Perquè, insisteixo, Europa no ha d'externalitzar els problemes ambientals o complicar encara més determinats problemes com poden ser el de la deforestació. I d'aquí la importància de que els sistemes d'etiquetat i d'etiquetatge contribueixin també a conèixer millor i a que el ciutadà valori més el que té, d'on ve i sàpiga i tingui tota la informació al respecte de com s'han produït els diferents productes. D'aquí que moltes de les iniciatives que preveiem en els propers anys van també de cara a conscienciar el consumidor, millorar l'etiquetatge i, sobretot,
estimular que sigui el consumidor el que valori el que hi ha al darrere de la producció d'aliments i també sigui al final també capaç de pagar i de valorar adequadament el que hi ha en cada producte alimentari. Ho deixo aquí, gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies, Ricard, molt interessant. Em quedo en què Europa jugarà un paper important i, per tant, cal reformar el sistema alimentari a través de l'estratègia Farm to Fork. I això s'aconseguirà amb tecnologia i canvis de patrons de consum. Has dit moltes més coses interessants, però per fer simplement un hint de la teva exposició. Passem amb el següent ponent, que ens parlarà de l'alimentació, bioeconomia i canvi climàtic. I per això comptem amb Gabriel Borràs, responsable de l'àrea d'adaptació de l'Oficina Catalana del Canvi Climàtic. Gabriel, quan vulguis i moltes gràcies. Bona tarda. Moltes gràcies als que esteu assistint en directe i, sobretot, als organitzadors, al Col·legi d'Economistes i a l'ICEA. És un plaer, en nom de l'Oficina Catalana del Canvi Climàtic, intentar fer-vos 5 cèntims a través d'una presentació que ara compartiré amb tots vosaltres. La veieu bé, Anna? Sí, perfecte, perfecte, perfecte. Veureu que al portar aquesta presentació hi ha una etiqueta Actuets del Canvi. És el procés que hem fet de participació de l'Estratègia Catalana d'Adaptació al Canvi Climàtic 2021-2030, l'ESCAC 30, som molt avesats als acrònims, en el qual ha participat precisament en Francesc Reguant, que sé que ara està entre el públic i l'agraeixo la seva participació. El que parlarem avui té molt a veure amb l'adaptació als impactes del canvi climàtic. Ara el ponent que m'ha precedit ha parlat força sobre la contribució de l'agricultura als gasos d'efecte hivernacle i també com l'agricultura és un embornal. I jo una mica us vull parlar en aquest context de canvi climàtic què està passant al nostre país. Primer, on som? No? D'on venim? D'acord amb el butlletí anual d'indicadors climàtics que anualment publica el Servei Meteorològic de Catalunya, doncs a Catalunya ja ens trobem per sobre del llindar famós del grau i mig de l'Acord de París. En el període 1950-2018 la temperatura mitjana anual és 1,7 graus més elevada i subratllar que l'estiu aquest increment és de fins a 2,5 graus més elevada que a la dècada dels anys 50. Què està passant amb la precipitació? Doncs que hi ha una tendència no estadísticament significativa de reducció, al voltant de l'1,4% menys de precipitació per decenni, però, i faig un però subratllat amb negreta, sí que estadísticament a l'estiu, en el període de 1950-2018, d'acord amb el butlletí anual d'indicadors climàtics del Servei Meteorològic, s'ha produït una reducció estadísticament significativa de la precipitació a l'estiu de l'ordre del 6% per decenni. Dit d'una altra manera, a l'estiu hi ha zones del país on plou ara un 40% menys que fa 70 anys. I fixeu-vos, aquestes zones són les que tenen el color taronja, el cercle amb el color taronja ple. Trobem la fàbrica natural d'aigua de Catalunya, que és el Pirineu, no? Diguem-ne, el Ripollès, la Cerdanya, l'Alt Urgell, els Pallarsos, de l'ordre del 5 al 7%. I també trobem la gran plana agrícola productora d'aliments del nostre país, que és de les Terres de Ponent, en el qual hi ha uns descensos de precipitació a l'estiu d'entre el 10 i el 13% per dècada. A què ens condueix això? Ens condueix a una monitoritzada, contrastada reducció de la disponibilitat d'aigua en els rius de Catalunya. Aquestes dades són dades d'un projecte LIFE que vam encapçalar des de l'Oficina Catalana del Canvi Climàtic, que s'anomenava Adaptant la Mediterrània al Canvi Climàtic, i vam fer l'anàlisi de tres conques de Catalunya. La primera aquí a l'esquerra podeu veure la Muga, període 1951-2013, l'aforament de cabals circulants. A la conca de la Muga s'ha reduït de l'ordre del 49%, com a conseqüència d'una reducció molt forta de la precipitació a l'estiu del 46%,
i d'un increment constant de la evapotranspiració. Si anem al Ter, en el període 1971-2013, en tres estacions d'aforaments distintes, sobretot de capçalera, Ripoll i el tram mig a Roda de Ter, l'entrada dels embassaments, estem parlant que els cabals s'han reduït de l'ordre entre el 41 i el 57%, conseqüència també una altra vegada de la reducció estadísticament significativa de la precipitació a l'estiu i conseqüència també de l'increment constant de la evapotranspiració en totes les estacions de l'any. Si anem a l'altre, perdó, si anem al riu de Catalunya, al Segre, la conca del Segre, en color blau, columnes de color blau, estacions d'aforament, aigües amunt dels embassaments i a color taronja, aigües avall dels embassaments. Fixeu-vos que les reduccions aigües amunt dels embassaments, per exemple, a Noguera, Ribagorçana, Pont de Suert, estem parlant d'una reducció de cabals estadísticament significativa en el període 1950-2013 del 28%, a Puigcerdà del 32% i a Organyà del 27,6%. Òbviament, les reduccions de cabals aigües avall dels embassaments, per exemple, a Balaguer del 90%, no són conseqüència només d'aquest increment de la temperatura o transpiració, sinó sobretot de l'increment de les demandes. En paral·lel, però, aquesta reducció de precipitació a l'estiu, aquest increment de evapotranspiració i aquest increment de la temperatura mitjana anual no arriben a explicar la totalitat d'aquestes reduccions de cabals en capçalera dels rius Muga, Segre i Ter. I per què? Doncs perquè hi ha un altre factor, conseqüència també del canvi global, de la mateixa manera que ho és el canvi climàtic, que és el canvi d'usos en el sòl. Com bé sabeu, durant aquests darrers decennis s'ha produït uns processos de reforestació o d'aforestació, de guany de superfície boscosa, d'abandonament agrícola i d'expansió urbana. Tant és així que, per exemple, a la conca de la Muga, entre els 1970 i el 2005, l'increment de la massa boscosa ha estat del 20%, a la capçalera del Ter del 6% i al Segre del 5,2%. 35 anys tenim uns increments de la massa boscosa, que no forestal, boscosa, de boscos, d'entre el 5 i el 20% en funció de la conca analitzada. Aquesta és una imatge molt gràfica, crec que molt pedagògica, del que estem parlant. És Ribes de Freser, a inicis del segle XX, i una fotografia feta per mi des del mateix lloc, aproximadament, de Ribes de Freser, fixeu-vos en el campanaki de l'aparença a l'estiu del 2020. Bé, per què és tan important el canvi d'usos del sòl? Bé, doncs perquè la majoria dels boscos del nostre país, excepció puntual de l'Alt Pirineu i Aran, són boscos típicament mediterranis. Això són dades empíriques d'unes parcel·les d'un alzinar a Prades fet pel CREAF, pel Centre de Recerca Ecològica i Aplicacions Forestals, un bosc on la mitjana anual de pluja és al voltant de 560 mil·límetres. D'aquests 560 litres per metre quadrat de pluja precipitada, de precipitació, 504 retornen a l'atmosfera. I només 28 alimenten l'aqüífer, en aquest cas l'aqüífer de Francolí, i 28 van escolament superficial cap al riu Francolí. Dit d'una altra manera, l'evapotranspiració anual dels boscos mediterranis pot suposar fins a un 80 a 90% de la precipitació. I aquí a la gràfica de la dreta es veu l'evolució mensual i anual de la demanda d'aigua per part de l'atmosfera a la península Ibèrica en el període 1961-2011, on es veu que progressivament, decenni per decenni, aquesta demanda d'aigua per part de l'atmosfera va incrementant-se. Per tant, el que tenim és uns impactes de canvi global tant deguts al canvi d'usos del sòl com del propi canvi climàtic, de la precipitació, la temperatura, la evapotranspiració, que influencien sobre la menor disponibilitat d'aigua al nostre país. Un altre exemple de l'efecte de l'evapotranspiració, el podeu veure aquí, això és dades del comtat de Regants, del canal d'Urgell, com bé sabeu, és el canal, diguem-ne, històric de Catalunya, més de 150 anys d'història, més de 70.000 hectàrees de rec. I fixeu-vos que els fluxos de cabal captats al Segre
des dels 60 fins ara, 1960 fins ara, s'han més que duplicat. I, de fet, el canal d'Urgell ha hagut de recréixer el canal principal per poder absorbir el cabal punta de la concessió 37 metres cúbics segon per satisfer les demandes dels mateixos conreus com a conseqüència d'aquestes necessitats de més aigua degut a l'evapotranspiració. I per què passa això? És a dir, perquè si bé és cert que, òbviament, el material vegetal, per una qüestió purament fisiològica de la seva fotosíntesi, absorbeix carboni, val a dir que és un balanç bastant desfavorable en l'aigua. És a dir, per fixar un gram de carboni, l'arbre ha de transpirar 500 grams d'aigua. Davant d'aquest panorama, què cal fer? Impulsar la bioeconomia, sí, i alimentar-nos d'una altra manera, segur, i entendre com cal gestionar el territori, també. Aquí us poso un exemple que em sembla un pedagògic d'un altre live, el live Montserrat, en el qual van col·laborar la Diputació de Barcelona, els bombers de la Generalitat de Catalunya, i són tres troncs de pi blanc regenerades post-incendi, després de l'incendi, suposo que recordareu tots, del 1986. I, per tant, són tres arbres que tenen exactament la mateixa edat. Que passa? El de més diàmetre ha tingut la sort, la fortuna, de viure al costat d'un marge aïllat i isolat, sense cap altra competència. Els altres dos són pins blancs que tenien més de 60.000 peus per hectàrea de densitat. 60.000 individus per hectàrea de pi blanc. El més petit pertany a una massa de pi blanc on mai s'ha fet cap mena d'actuació i el del diàmetre mitjà és un bosc restaurat amb aclarides l'any 2005 per tal de reduir la densitat fins a 1.000 peus per hectàrea. És un exemple clar de que si volem tendir a tenir uns boscos amb individus més resistents, per tant, menys vulnerables a les plagues, a les sequeres i a reduir el risc d'incendi forestal, hem de fer una gestió determinada d'aquests boscos per tal de tenir aquests individus més resistents i menys vulnerables. Un altre exemple, i això també ho vam fer en el marc del projecte LIFE que us he comentat abans sobre l'adaptació al canvi climàtic a la Muga, a Segre i al Ter. Això és la capçalera de la Muga, és la finca de Requesens. És una finca de més de 2.600 hectàrees, majoritàriament constituïda per alzina mediterrani. Aquesta és una ortofoto de tres parcel·les amb les que vam treballar el juny del 2012. Aquesta foto és, òbviament, les mateixes parcel·les. El juny del 2015, una vegada vam intervenir fent una aclarida baixa, bàsicament eliminant sotabosc, i una tallada de selecció, reduint el nombre de peus per hectàrea d'alzina, i a la control, que no hi vam fer res. L'any següent, l'any hidrològic següent, entre el setembre-octubre del 2015 i setembre-octubre del 2016, va ser un any força eixut. Aquí en aquesta gràfica podeu veure en color blau la precipitació. I fixeu-vos que l'estiu, el juliol del 2016, la temperatura mitjana a les parcel·les va ser de l'ordre d'entre 25 i quasi bé 30 graus, la temperatura mitjana. Amb molt poca precipitació, i això va provocar el col·lapse de les alzines de la parcel·la control. Diguem-ne, l'altíssima densitat de nombre de peus d'alzina per hectàrea de la parcel·la control en un escenari concret d'elevadíssimes temperatures i poca precipitació en l'any hidrològic 2015-2016 va provocar que les alzines col·lapsessin i tinguessin aquesta tonalitat marronosa, a diferència de les altres dues parcel·les on vam actuar, on cap dels individus va mostrar cap afectació per aquest període d'eixut. Bé, això és el que ha passat, el que està passant. Què passarà en el futur? Sabeu que per les modelitzacions tant climàtiques o hidrològiques, s'utilitzen models matemàtics, es fan diverses hipòtesis. Aquí tenim les tres conques, la Muga, el Ter i el Segre. L'escenari un dels menys pessimistes d'emissions, que és el 4.5.
l'escenari d'aforestació, és a dir, que segueixin creixent les masses boscoses d'aquestes conques, l'escenari que hi hagi un incendi forestal, un gran incendi forestal de sisena generació, d'aquests incendis dels que parla el Marc Castrino del Graf, i finalment l'escenari de gestió, és a dir, del 28% que segons el Departament d'Agricultura actualment es gestiona dels boscos catalans, arribem a un 50% de gestió de boscos. I fixeu-vos que les reduccions de cabal esperables en les tres conques, del menys 21 a l'horitzó 2040-2050 de la Muga, menys 8,1 al Ter i menys 22% al Segre, es poden veure parcialment compensades aquestes reduccions de cabal si es fa una gestió forestal del 50% de les masses boscoses. Bé, davant de tot això, ara estem en un altre projecte europeu encapçalat pel CREAF, conjuntament amb institucions de La Rioja i de l'Aragó, per a veure quines han de ser les mesures d'adaptació al canvi climàtic en els territoris de Catalunya, Aragó i La Rioja en relació als boscos i a l'agricultura i a la ramaderia, però també en relació a la fixació de la població. Perquè si no hi ha unes polítiques actives de fixació de la població que pugui viure allà on neix per fer gestió del territori, els impactes del canvi climàtic i del canvi global cada vegada ens faran ser més vulnerables. I ja acabo. A nivell de conclusions, el canvi climàtic és una realitat contrastada sense cap mena de dubte i no fa sinó incrementar encara més la pressió ja existent sobre els territoris, els sistemes agroforestals i la gestió de l'aigua i, en conseqüència, agreujar problemes històrics ja existents. I a això em refereixo, doncs, per exemple, que avui ha sortit el DOC publicada la cinquena declaració de zones vulnerables a la contaminació per nitrats de les aigües a les aigües subterrànies. La cinquena declaració en 23 anys, del 98 al 2021, hem fet 5 declaracions de zones vulnerables. El fet de no poder disposar d'una aigua subterrània en qualitat en un context de canvi climàtic, òbviament està posant més pressió a un problema existent històric, com és, per exemple, el de la declaració de les zones vulnerables. Factors de canvi global com la despoblació, l'abandonament de conreus, la pèrdua de la ramaderia extensiva i la manca de la gestió forestal augmenta la nostra exposició i sensibilitat als impactes del canvi climàtic i, per tant, la nostra vulnerabilitat. Increment del risc d'incendi, pèrdua de biodiversitat, episodis de decaïment forestal, pèrdua de recursos agroforestals, per exemple, les pastures, disminució de la generació d'escorrentiu, impactes més severs durant els períodes de sequera, increment de plagues, pèrdua de serveis ecosistèmics, de regulació i de provisió. Conseqüència de l'anterior, la reducció de la nostra vulnerabilitat als impactes del canvi climàtic passa necessàriament per repensar el model de creixement sobre el territori i l'ús dels recursos. I en aquest sentit, l'alimentació i la bioeconomia són eines imprescindibles per ser un país més sobirà i, per tant, més resilient. Ara bé, per quin model hem d'apostar? Un de cooperatiu en un territori viu gestionat amb estima o un de piramidal gestionat amb criteris macroeconòmics dels mercats? Els dos, evidentment, són possibles, però els resultats són oposats des del punt de vista de la vulnerabilitat als impactes del canvi climàtic. I acabo amb una antiga ejaculatòria catalana. Per qui no sàpiga què era una antiga ejaculatòria, era una oració fervent i breu molt popular aquí a Catalunya, que era aigua, senyor, que de vi ja en ven. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Gabriel. Molt interessant també la teva ponència. Has posat molt èmfasis en la reducció de la disponibilitat de l'aigua. Quan has parlat del futur, has dit què passarà en el futur. No ho sabem, per això necessitem, diguem-ne, polítiques molt actives de població en quant al territori i gestionar tots els recursos. I també has fet referència que en el millor dels casos doncs, la gestió forestal del 50% de les masses boscoses afavoriria. Gràcies per la teva ponència. Ara ja passem al segon bloc de les experiències. I aquí ens acompanyen diferents empreses que poden ser uns bons ambaixadors i exemples a seguir
de com afrontar el nou paradigma a gestionar. La primera experiència que compartiran amb nosaltres avui és transformar la viticultura i ho farem demà de Miquel Torres, que és el director general de la família Torres. Miquel, molt bona tarda i benvingut. Hola, Anna. Encantat d'estar amb tots vosaltres. Bé, doncs jo he preparat una introducció molt, molt breu, perquè després entenc que hi ha una part de debat també de preguntes, però sí que volia compartir amb vosaltres. Aviam si trobo la pantalla un segon. Aviam, aquí. Vale. Aquí estem. Vale. Crec que ara es veu la pantalla? Es veu la pantalla i si vols maximitzar-la, sí, vull perfecte, dir, posar... Perfecte. Perfecte. Bueno, pues, pels qui no em coneixeu, pels qui no coneixeu la meva família, nosaltres estem a Vilafranca, al Penedès, que és una mica com el cor de la viticultura aquí al Penedès. I bé, pues, ja fa molts, molts anys que hi som, no? Portem 150 anys fent vi i ja des del segle XVI com a viticultors. I bé, pues, això és la nostra passió i és el que encara ens motiva a continuar endavant. Som una empresa familiar, estem a la cinquena generació. I bé, pel fet de ser viticultors també, sí que us puc dir que nosaltres potser som especialment sensibles a notar aquests canvis, no? Aquests canvis que s'han produït amb el canvi climàtic i que bé, doncs, estan portant a que llocs doncs molt, molt macos, no? on la viticultura existeix no des de fa centenars d'anys, sinó des de fa milers d'anys, doncs passin coses, no? Com que la maduració cada cop ens ve abans. Hi ha certes varietats que s'estan collint 3 setmanes, inclús a vegades un mes abans que anys enrere, i després, doncs, bé, falta d'aigua en moltes vinyes i bé, doncs, una complexitat amb la gestió important, no? Aquestes són algunes de les finques més emblemàtiques que tenim. I bé, això al final, doncs, com a viticultors, doncs, ja fa uns quants anys, concretament el 2008, vam agafar consciència del canvi climàtic. I a partir d'aquí, doncs, com que som una empresa familiar i veritablement podem prendre les decisions que nosaltres volem, vam emprendre doncs aquesta lluita per demostrar que des d'un celler es poden fer canvis per fer vins de forma diferent, per fer una viticultura de forma diferent, de forma que podem lluitar contra el canvi climàtic i que ens puguem adaptar també, no? En la mesura del possible. Bé, doncs el que us puc dir és que, bé, d'ençà que vam començar el 2008 fins al 2020, que va ser l'any passat, hem aconseguit reduir un 30% les nostres emissions, d'acord? I ara, doncs, ja ens estem enfocant cap a reduir un 55% d'aquí a l'any 2030. Avui no us puc explicar tots els projectes que hem fet, però, òbviament, tenen molta relació amb treballar molt, molt bé amb els nostres proveïdors, incentivar-los per això, fer servir les nostres pròpies energies de tot tipus, fotovoltaica, solar, de geotèrmia, de biomassa, plantar molts, molts boscos. Avui en dia tenim més hectàrees de bosc propi que no pas vinya. I bé, doncs molts altres projectes que han afectat a tot el celler i que ens han fet reduir aquesta petjada de carbó. Com us comentava, doncs ara anem al 2030 cap a una reducció del 55%, però ja ens estem també plantejant que abans del 2050 volem arribar, doncs, a la neutralitat de carbó. Bé, hi ha altres aspectes que hem treballat amb aquest tema, com buscar varietats antigues catalanes, varietats que van existir en el passat, inclús en èpoques de climes més càlids, i que ara, precisament, amb el canvi climàtic, que es poden adaptar. I és curiós, de vegades, com aquestes solucions del passat, doncs, ens poden donar les solucions al futur, no? I, concretament, són algunes de les varietats que més estem plantant ara. Aquestes varietats ancestrals prefiloxèriques, que, com us dic, moltes segurament venen d'èpoques on les temperatures eren bastant més altes. També el que estem fent és plantar més cap a les muntanyes, buscant, doncs, aquests graus menys de temperatura i que ens permetin, doncs, retrasar una mica més la maduració, no? Però dintre d'això, si us haig de ser francs, durant els darrers anys, doncs, hem pensat molt en quin és el model de viticultura adequat, no? Perquè al final del dia, tot i que hem reduït molt les nostres emissions i ho continuarem fent,
ens adonàvem que encara no estàvem donant una resposta al que estava passant a les nostres vinyes, no? I no és només el que està passant a les vinyes, és el que està passant d'alguna forma al món, no? Aquesta desertització que es pot comptar en prop del 35% de la massa continental i que avança un 1% tots els anys, no? Que al final la desertització és aquesta pèrdua de fertilitat, no? Què està passant amb els sòls de tot el planeta i sobretot amb molts sòls agrícoles que estem perdent aquesta fertilitat. Doncs, i sobretot, què és el que podem fer per tornar a veure això, per tornar a veure una imatge on aquí podem veure el humus, no? Aquestes plantes que estan creixent, que creen arrels i que veritablement doncs és com estava abans la Terra i això a poc a poc doncs hem perdut, no? Es calcula que la fertilitat de la terra agrícola europea en els últims anys ha baixat a la meitat, no? Amb la qual cosa és un problema greu. Això passa ja des de fa molts, molts anys, no? Però es va incrementar des de la Primera Guerra Mundial, on aquí es van començar a fer servir adobs químics i es va tenir aquesta concepció d'anar a lluitar contra la natura, no? I intentar extreure el màxim possible, però aquests tancs es van convertir en tractors i aquestes bombes de nitrogen doncs es van fer servir amb adobs químics, que al final doncs, han fet que la nostra agricultura depengui molt de totes aquestes coses. Bé, l'agricultura convencional d'alguna forma doncs, és en part responsable, no?, d'aquesta desertització que ha succeït, i el que passa amb la desertització és que som incapaços de segrestar el CO2 que abans les plantes que estaven a la seva superfície eren capaços d'agafar, d'acord? Inclús agricultura ecològica, que se'n parla molt, i us puc dir que la majoria de les nostres vinyes estan com a agricultura ecològica, és curiós com l'agricultura ecològica, i ara m'estic tirant pedres a mi mateix, no parla res del canvi climàtic, no parla res de la petjada de carbó. Tu pots tenir una vinya amb viticultura ecològica, com una que tinc aquí al davant, i pots passar el tractor 50 vegades fent una petjada de carbó enorme i ningú dirà res, no? Llavors, per mi, l'agricultura ecològica està bé, però ja no és suficient perquè no t'està parlant del problema real del planeta, que és el canvi climàtic. Llavors, què és el que podem fer? Bueno, doncs, per nosaltres, la solució que estem adoptant aquí a casa nostra és l'agricultura regenerativa, d'acord? Aquest és un tipus de viticultura, d'agricultura que encara és molt, molt minoritària, però que consisteix en que veritablement el que volem és tornar a recuperar la fertilitat de la terra, d'acord? Perquè una terra fèrtil és capaç de tenir més plantes, de tenir més vida i és capaç d'emmagatzemar aquest CO2 atmosfèric a la terra i sobretot d'emmagatzemar aquesta aigua que ara estem perdent per culpa d'aquesta desertització i pel canvi climàtic, d'acord? Llavors, no és únicament regenerar la salut de les persones, és regenerar la salut del planeta, d'acord? Penseu que amb un increment de matèria orgànica d'un 1% per hectàrea podem captar 150.000 litres d'aigua per hectàrea i podem segrestar 3,4 tonelades de CO2 anuals per hectàrea, d'acord? Llavors, a més, poden ser cultius molt més resilients a les sequeres i podem endarrerir la maduració, que és un dels grans problemes que ens està succeint a la viticultura. Jo penso, sincerament, que l'agricultura regenerativa, per mi, és l'agricultura del canvi climàtic. Doncs què és el que hem de fer? Són una sèrie de coses, però sobretot un punt molt important és que els sòls han d'estar coberts al 100% al màxim possible, amb cover crops, d'acord? Perquè sempre hi hagi plantes que puguin segrestar aquest CO2 a mesura que les seves arrels es vagin degradant. I, sobretot, incrementar aquesta matèria orgànica, que al principi s'ha de fer en forma de compost orgànic, d'ejeccions, de biofertilitzants, però amb el temps, quan s'arriba a un equilibri, doncs ja no és necessari. L'objectiu és això, que veritablement, quan passem per una vinya, doncs no la veiem amb la terra marró, sinó que sempre, durant tot l'any, la veiem verda. I que, sobretot, això, aquestes plantes acumulin aquest CO2 que es fixi amb els sòls. Coses que els nostres avis sempre ens deien, heu de llaurar, ens deien, una llaurada és una regada. Doncs ho estem canviant. Estem fent servir un tipus de llaurada que no és horitzontal, que no volteja el terreny,
sinó que és vertical, de forma que no trenca la superfície. Cada vegada que es trenca la superfície d'un cover croc, el que passa és que estem oxidant aquesta matèria orgànica i estem contribuint a que aquesta vida en els sòls disminueixi. Hi ha altres aspectes, ara no vull entrar en detalls de maquinària, etc., però també, curiosament, podem tornar a fer servir animals a les nostres plantacions perquè ens ajuden amb el fet de tenir controlades aquestes herbes, aquests cover crops, i a més ens ajuden a fertilitzar aquests sòls. Disculpa, en un minut, Sí, estic ja. Això són altres accions que estem fent per millorar la biodiversitat que tenim a les vinyes. Si algú de vosaltres està més interessat en l'agricultura regenerativa, li recomano algun d'aquests tres llibres que et comencen a parlar d'aquesta filosofia. Molt bé. Moltes gràcies, Miguel, per la teva experiència, per compartir amb nosaltres la teva experiència. Has apuntat a l'agricultura regenerativa, és a dir, regenerar la salut del planeta. La conjuntura actual ens porta a tots a pensar, no?, i a prendre acció cap a una economia regenerativa. Passant a la següent experiència, i ens trobem, ara ens parlaran de Biomarket, i ens acompanya Ingrid Güera, que és directora de màrqueting i clients de Mercabarna. Bona tarda, Ingrid, i endavant. Bona tarda. Gràcies al col·legi, sobretot per donar-nos l'oportunitat de compartir amb vosaltres aquest projecte, que és relativament nou, perquè, de fet, el Biomarket va néixer a finals de novembre i, per tant, és una bona oportunitat per compartir-lo amb tots els oients. Passaré a compartir també la presentació. Es veu correctament? Sí, si la maximitzes... Exacte. Perfecte, ara sí. Gràcies. Molt bé, doncs com us deia, el Biomarket va néixer el 23 de novembre. És, de fet, el primer mercat majorista de productes ecològics d'Espanya. És el segon d'Europa, tot i que també ens agrada dir que si tenim en compte la concentració del número d'empreses hortofrutícoles, també podem dir que és el primer d'Europa, perquè a París, a Rangis, al mercat majorista de París, també hi ha un mercat bio, és el primer, però sí que és veritat que només té una empresa especialitzada en fruites i hortalisses, té moltes de vins, té moltes de productes càrnics, de producte sec, però d'empreses de productes hortofrutícoles només en té un. I, en canvi, aquest, el primer d'Espanya, sí que té 11 empreses de productes ecològics. Com és obvi, el Biomarket realment és una aposta, creiem que és una bona aposta de la ciutat de Barcelona i de l'Ajuntament, precisament per aquest model que parlem, agroalimentari molt més just, més sa i més sostenible, que com ja heu avançat al principi, Anna, s'emmarca dins aquest any precisament de Barcelona com la capital mundial de l'alimentació. Per què Mercabarna va decidir construir un mercat específic de productes ecològics quan realment no significa que abans a Mercabarna no hi hagués cap paradista que venés productes ecològics? Sí que n'hi havia algun paradista. Però per què decideix fer un pavelló específic? El primer objectiu, és, com veieu, és poder facilitar el consum de productes ecològics a la ciutadania. Ja ho hem comentat també que arran de la Covid la preocupació per la salut i per l'alimentació de tots els consumidors ha crescut i, per tant, amb la tendència que ja veníem d'aquest creixement important, tot i que partim d'uns nivells molt baixos en comparació amb altres països d'ecològics, de consum de productes ecològics, el cert és que hi ha una demanda per part de la població, i el construir aquest mercat ha de facilitar aquest apropament dels productes ecològics a la ciutadania a través, òbviament, dels seus centres de compra habituals, que són, com és natural, el comerç detallista i la restauració. Un altre dels motius era, com ja us avançava, és a dir, ja hi havia empreses majoristes de Mercabarna que venien productes ecològics dins les seves parades o dins dels seus magatzems, i també ja hi havia productors, perquè bé sabeu que a Mercabarna, a banda d'empreses majoristes, també tenim cooperatives i tenim productors individuals que comercialitzen els seus productes, doncs era una manera de concentrar en un únic espai
tota l'oferta de productes ecològics de manera que se li pogués donar molta i guanyessin en visibilitat, no? Perquè no és el mateix que un comprador detallista quan arriba a Mercabarna, evidentment no m'he posat a explicar què és Mercabarna perquè entenc que tothom ja ho coneix, no? És el mercat majorista de la ciutat de Barcelona, de Catalunya, i no és el mateix quan arriba un detallista haver de buscar entre els 7 pavellons que hi ha de mercat de fruites o en els seus distribuïdors de la zona d'activitats complementàries, no és el mateix que haver-ho d'anar buscant quines empreses tenen producte ecològic que directament trobar un pavelló on pots trobar tota l'oferta tant de fruites i hortalisses com de producte sec. Un altre punt important per nosaltres és promoure la varietat d'oferta i millorar la relació qualitat-preu. Per què? És evident que l'existència del mercat majorista el que ha comportat, una de les coses que ha comportat, és com si diguéssim una democratització de certs productes, no? El fet de que en un mateix espai es concentri una important oferta de productes i una important demanda d'aquells mateixos productes és el que estableix aquest preu de la llei de l'oferta i la demanda. Llavors, la idea és la mateixa, és a dir, és reproduir el mateix model que durant més de 50 anys, precisament aquest any es celebra el 50 aniversari del mercat de fruites, el trasllat del Born a Mercabarna l'any 71, doncs reproduir aquest model que el que ha fet precisament és garantir una suficient oferta de productes i qualitats per a tots els consumidors. Un altre dels espais, dels objectius, és facilitar precisament en aquells petits i mitjans productors que no tenen un espai potser per vendre els seus productes o que els és difícil arribar directament al consumidor perquè no tenen venda directa, doncs posar a disposició d'un espai perquè el mercat, a banda de parades fixes, també tindrà un espai específic per productors que poden venir a vendre els seus productes quan en tenen. No tenen l'obligació contractual de pagar un lloguer per vendre els seus productes, sinó que ho poden venir el dia que ho necessitin. I un altre punt per nosaltres molt important és també facilitar tot el tema dels controls higienico-sanitaris. Què vol dir això? A Mercabarna hi ha qui s'encarrega de tot el control de la seguretat alimentària, és l'Agència de Salut Pública de l'Ajuntament de Barcelona. I aquesta agència ho fa per la part de producte convencional. Específicament en el Diomarket, l'interessant és que al propi CCPAE li és molt més fàcil garantir que tot el que surt del Diomarket és producte ecològic, i això a la vegada és una garantia de cara al consumidor final de que tot el producte ecològic que ha sortit del Biomarket, de Mercabarna, doncs té la garantia de que és un producte ecològic, perquè tots sabem també que una miqueta la desconfiança de quan de vegades trobem els productes ja en certs establiments, el que sigui producte ecològic o no, quan és un producte que va envasat, doncs està molt clar perquè té que tenir el segell del CCPAE. Però clar, si està a granel, doncs bueno, hem de confiar en el nostre proveïdor. I per tant, aquí sí que el fet de que tot el producte ecològic es vegi aquí és un pavelló en el que està centralitzat, doncs per nosaltres creiem que és un factor important. Actualment aquest mercat, actualment i no actualment, és a dir, el mercat té una superfície de quasi 9.000 metres quadrats, pròpiament d'edifici són 5.000 i d'espai de venda comercial són 2.500. En total hi ha 21 parades, 16 per a empreses majoristes, hi ha dues específiques per cooperatives i 4 que són per a multiproducte. I com us deia, un espai per a productors. Aquí no cal que us comenti totes les empreses que hi ha. Si algú té més interès, doncs, com que també compartirem aquesta presentació, doncs les podeu tenir. I dues diapositives més per acabar. Una seria una miqueta quines són les perspectives, no? Quines són les perspectives de creixement d'aquest mercat, perquè tot just hem arrencat al novembre, finals de novembre, en un any de pandèmia, que tot i que, com comentava, és cert que els consumidors es preocupen molt més per la seva salut, també com apuntava avui a l'inici, també estem en un moment de crisi econòmica, el que fa que molts consumidors també mirin, comprin amb el factor preu. I encara avui els productes ecològics doncs són una mica més cars que els convencionals i és precisament el que té que fer un mercat majorista d'equiparar aquests preus perquè no siguin tan elevats, perquè el problema principal actual és que manca una cadena de distribució, podríem dir, més àgil i més eficient en tot el sector del bio,
per arribar en els centres detallistes i finalment en el consumidor. Aquestes serien les perspectives. A nosaltres aquest any el nostre objectiu seria arribar a vendre unes 23.000 tones, que suposarien un 20% de tot el que es comercialitza bio a Catalunya. En 5 anys hauríem d'estar al voltant del 50%, o sigui, 50.000 tones, perdó, que seria un 35% del que es comercialitza a Catalunya, i en 10 anys sí que hi hauríem d'estar al 50%. I aquí deixo com a última diapositiva els que creiem que són els principals reptes actuals que tenim en el biomarket. D'una banda, un posicionament, és a dir, com un mercat nou que neix, doncs s'ha de posicionar en el mercat, s'ha de donar a conèixer a nivell institucional, l'ha de conèixer la ciutadania, però sobretot qui l'ha de conèixer són els professionals. Tenim un repte de captació de clients, és a dir, hi ha dos perfils de botigues, les botigues que ja estan especialitzades en el comerç de productes bio, que ja tenen actualment els seus canals de distribució i que normalment no passen per anar a comprar un mercat, sinó que històricament tots aquests comerços estan acostumats a que algú els hi porti el producte a casa i, per tant, nosaltres hem de transformar aquest hàbit de compra d'aquests comerços perquè vegin la necessitat o l'interès i el benefici d'anar, encara que sigui un cop a la setmana, al mercat, a veure les ofertes, el producte de temporada i també la transformació de tots aquells comerços, siguin de carrer o siguin de petits i mitjans supermercats o Horeca, que facin aquesta transformació, que encara no venen, que només venen convencional i que facin aquesta transformació cap al comerç bio. I finalment, el que mana, no? El que mana sempre, que és la demanda per part dels ciutadans. És a dir, al final són els ciutadans, els consumidors, els que han d'anar augmentant la seva demanda de productes bio per tirar de la cadena. És a dir, quan ells demandin, hi haurà més establiments detallistes que s'hi especialitzaran, aquests ho sol·licitaran i ho demandaran més en els seus majoristes i a la vegada tirarem de producció, que evidentment som un país gran productor de productes ecològics, però que bona part d'aquests també encara se'n van cap a l'exportació. I fins aquí, per ajustar-me al temps, doncs moltes gràcies. Moltes gràcies, Ingrid, per la teva, per compartir aquesta experiència i també per ajustar-te al temps. Has començat dient que, bueno, que Biomarket, aquesta experiència tan jove, no?, de novembre, era també perquè s'havia trobat la necessitat, perquè hi havia una demanda per part de la ciutadania, no?, el qual ja indica el trend del canvi de patró de consum per part del consumidor, no? I com tu deies, el paper fonamental que té per tirar de tota la cadena cap enrere. Moltes gràcies. I passem ja a l'última experiència. Comptem amb l'experiència d'Eurofoods i ens acompanya Marc Coloma, que és CEO i co-founder d'Eurofoods. Marc, tot teu i quan vulguis. Oi. Hola, bona tarda a tothom. Un plaer poder compartir i aprendre tant aquesta tarda. I li he promès abans a l'Anna que intentaré ser breu i polèmic. Veig que surt que s'està carregant, però no es visualitza encara, oi? No es visualitza. Ok, bueno, vaig fent i si no ja es resoldrà. Vale, perfecte. Perfecte. Doncs, algo molt important veure, no? És, diem que no som una empresa o una missió social, sinó una missió social convertida en empresa, i això té molt que veure amb el background dels cofundadors, que veníem de moviments socials i d'activisme, i sentíem que la conscienciació que fèiem no era suficient i que la tecnologia i actuar des del mercat podia ajudar-nos a tenir un impacte que pogués escalar i ser més transformador. I tot això comença sobretot per el repte que suposa la ramaderia en aquest segle XXI i l'oportunitat de transformació que genera de la forma en com ens alimentem i ingerim proteïnes. Quan analitzem, no, la forma en la que ens transportem o l'energia que utilitzem en els últims milers d'anys ha canviat moltíssim. Però la cadena de la proteïna, sento que cal reinventar-se de cara a poder assolir aquests reptes, i el que volíem aconseguir a Eura era, al final, com millorar el model a través de la tecnologia sense renunciar a res. Poder vincular, no, l'experiència
que suposa la carn i que forma part troncal de la nostra societat. Al final, la nostra vida passa al voltant de taules i en el centre del plat acostuma a haver-hi un tros de carn. Doncs, com actualitzàvem, no, aquesta tradició del que suposa menjar carn amb els reptes i valors del segle XXI? I ens agrada molt aquest concepte de buscar crear successors de la carn. I per això nosaltres és Heura, una evolució tecnològica del que significa la carn. I algo molt rellevant, no? I aprofitant una mica el que estem aquí en el Col·legi d'Economistes, comunicant algunes dades rellevants de les que crec que la majoria no són conscients. Aquesta és una campanya de conscienciació que vam fer al novembre a Madrid, on comunicàvem: una hamburguesa de carn contamina més que tu cotxe. I al final estem qüestionant molt la mobilitat del transport a les ciutats, però sento que el mateix interès públic i polític que hi ha al respecte no està passant sobre la forma en la que mengem. I tenint en compte dades de la FAO, la pròpia ramaderia ja és responsable de més emissions d'efecte hivernacle que tots els transports combinats. Però, a part, quan anem a partir d'estudis realitzats a la dada concreta d'una hamburguesa de carn de 100 grams, ja sigui de vedella o de pollastre, versus les emissions diàries que generem amb un cotxe i agafant un Seat León, que és el cotxe més venut a Espanya, les emissions d'una sola hamburguesa ja són majors. Que ja no és un concepte macro, sinó a nivell de micro també. Llavors, al final, Heura, el que vol representar és una eina per seguir mantenint el nostre estil de vida sense canviar el clima, no? Canviem la dieta, però no canviem el clima. I algú crec que és molt rellevant, que a vegades no tenim prou perspectiva de la ramaderia, és que som 7,8 mil milions d'habitants, a principis del segle XX eren 1.500, però ara hi ha 90 mil milions d'animals a granges. I ja només de vaques es parla que hi ha al voltant de 1,5 mil milions que consumeixen 20 vegades més aigua i menjar que un humà. Això significaria que tindrien un impacte similar a ser 30 mil milions d'humans. La magnitud, no, és molt gran, i això es reflexa en altres estadístiques, com l'1% de la superfície terrestre lliure de gel es dedica a les ciutats, mentre que el 45% a la ramaderia. Es parla de la superfície cultivada, el 80% es dedica a la ramaderia, però només el 20% de les calories són ingerides a través de la carn. I al final, la clau de tot això també és els factors de conversió. La conversió és molt ineficient. Depenent de l'estudi, pot anar de vedella, per exemple, al voltant del 5%. És a dir, que necessitem al voltant de 20 quilos de cereals i llegums per aconseguir un quilo de carn. I hi ha altres estudis que parlen de 40 a 45. Mentre que la carn vegetal té una conversió de per sobre del 200%. Llavors, això significa, no, que podem alimentar a Mataró amb carn de vedella o Catalunya amb carn vegetal. I escalar, no, Catalunya amb carn de vedella o Brasil i Rússia amb carn vegetal. I ja no només és una qüestió d'eficiència sobre la conversió de llegums i cereals, sinó també sobre l'ús d'aigua. 20.000 litres d'aigua per una hamburguesa de vedella de carn, i en l'ús de la terra i les emissions, unes diferències molt, molt grans. I seguint amb dades que m'agrada molt, si durant un dia, no, els catalans canviéssim carn per carn vegetal, aquest seria l'impacte en aigua, àrea i emissions de CO2 que hi hauria com a diferència. I aquí hi ha algo molt interessant, no? Cada vegada que fem actes de consum, com comprar-nos un cotxe, que potser es fa cada 10 anys, es valorem molt, no, l'impacte que tindrà al respecte i el cost econòmic i mediambiental de la decisió.
però al final mengem 5 vegades al dia i tenim 5 oportunitats, no, de votar quin tipus de cost volem impactar. I aquesta és l'essència del que volia comunicar, i a partir d'allà, encantat de compartir més. Al final estem reinventant la carn, agafant els conceptes més consumits, pollastre, vedella, dintre de poc porc. Estem a molts supermercats presents i a molts restaurants. A la nostra web podreu trobar el punt de venda si us ve de gust provar els productes, i fins i tot carnissers, quan proven el producte, creuen que mengen carn, i aquesta és la nostra missió. No fer un producte 100% vegetal, sinó una nova carn que sumi respecte al que ens importa a tots. Moltes gràcies. Marc, moltíssimes gràcies per compartir aquesta experiència amb nosaltres. Es comença dient que heu reinventat la proteïna, no? L'evolució tecnològica del que significa la carn. Ara ja passem directament al debat. Tenim moltes preguntes. Llançaré 3 preguntes a cada un dels ponents. I el que sí demanaria, sisplau, és brevetar en les respostes, perquè ara són les 19:42, intentarem allargar-nos com molt fins a les 8:10. Aleshores, doncs, per donar resposta a totes les preguntes que ens han fet arribar a l'audiència, sí que us demanaria molta concreció. Comencem, i aquesta pregunta va adreçada a Rubén, i ens diu: ¿qué papel crees que pueden jugar en las nuevas alianzas los centros de conocimiento e innovación de los países en desarrollo con los centros de investigación e innovación en Europa? I ara llançaré una altra pregunta. Ara, Rubén, et donaré la paraula, que va adreçada al Ricard Ramon. Diu: en los documentos de la Unión Europea sobre estos temas vemos que la revisión de la PAC para adaptarse a las estrategias diseñadas va a ser complejo y costoso, ya no solo en lo económico, sino en su grado de aplicación, y que podría retrasar el logro de los objetivos en algunos países. ¿Debilitará las ambiciones pretendidas en escenarios que nos planteamos? Y acabo amb una tercera pregunta, per continuar posteriorment, que va adreçada a Miquel Torres. Diu: què opineu dels programes que incentiven la segrestació del carboni al sol a canvi d'un incentiu econòmic? Carbon Credit és un exemple. Sisplau, Rubén. Sí, muchas gracias. Ha sido un curso intensivo de catalán, lo que agradezco muchísimo. Además de aprender mucho de transformación agroalimentaria, fue un curso doble para mí, así que muchas gracias. Yo creo que hemos hablado muchísimo y estamos todos compartiendo casi todo lo que se ha dicho, pero esto es todo el qué. No hemos invertido todavía en el cómo. Entonces yo creo, ojalá, no estoy proponiendo que me vuelvan a invitar para nada, pero en alguno otro de los círculos de diálogo sería bueno ver cómo lo vamos a hacer y con qué, y quién lo va a financiar y cómo vamos a hacer. Y la pregunta que me hacen va ahí, por eso empiezo por ese contexto, porque los centros de conocimiento ya están conectados. Yo estudié en Uruguay y en Estados Unidos, y mis compañeros de Estados Unidos de estudio eran catalanes y chinos. Y en la UPC, en Cataluña, y en Wageningen, o sea, todo el mundo está conectado a nivel de centros de conocimiento, pero no todo el mundo, un grupo que estudia internacionalmente. Entonces, eso habría que potenciarlo mucho más. Entonces, yo creo que tenemos muchísimos recursos fragmentados. ¿De dónde van a salir los recursos de estas alianzas de los centros de conocimiento? Pero no solo de investigación académica. No estoy en contra de la ciencia básica, me parece muy, muy oportuna, pero para transformar los sistemas agroalimentarios necesitaríamos, por ejemplo, todas estas aspiraciones que hemos comentado, medirlas. ¿Quién va a investigar en la medición de esa trazabilidad? Lo que está haciendo Mercabarro es espectacular. Algún día me gustaría conversar con Ingrid, porque en América Latina hay miles de centros de abastos y algunos muy grandes que alimentan millones de personas que les gustaría tener la trazabilidad, lo digital y todo eso. Entonces, los centros de conocimiento para mí se conectan no solo entre universidades, sino entre los públicos, los privados y la sociedad civil, que tiene muchos conocimientos. ¿Cómo lo vamos a hacer? Es muy complicado y se nota mucho ahora en el summit que viene ahora, el summit de la alimentación. Deberíamos celebrar que este tema no es
solamente algo que nos interesa a nosotros, sino que hay un summit de Naciones Unidas sobre este tema. Y ahí se ven miles y miles de propuestas. Un porcentaje pequeñísimo es cómo la vamos a hacer. Y yo creo que deberíamos dejar de lado el qué, el contexto, que estamos casi todos de acuerdo, y ver cómo se van a hacer. Entonces, alianzas, usar mejor el financiamiento que tenemos. ¿Será cierto que este poco financiamiento para investigación se invierte en los temas de transformación? Seguro, los cultivos pueden usar la mitad del agua que usan hoy, pero no se puede generalizar todo. Entonces, yo creo lo mismo que el carbono. Hay investigación que muestra que los suelos fijan más carbono que los árboles. Y gracias a que la gran parte del mundo de la tierra tiene pastos en los suelos, y que hay vacas que comen los pastos, se fija mucho carbono. Y no quiero entrar en una discusión con Mark. Algún día vamos a discutir, Mark, las hamburguesas, porque no se puede generalizar, no todas son malas, y depende de dónde vengan. Entonces, yo creo que los centros de conocimiento tienen un rol muy importante. No deberían solo dar títulos. No es una crítica a las universidades, pero los centros de conocimiento, los IRTAs del mundo, tienen un rol importantísimo para repensar y transformar y unirse mucho más a los privados y a los centros más potentes de ciencias básicas, y conectar en estas plataformas y enredarnos todos para lograr esta transformación. Hay muy poco tiempo. Los impactos de investigación que se mostraron acá son cosecha de inversión que se hizo hace 20 años, por los time lags que hay entre que se invierte y se genera conocimiento. Entonces, yo creo que tenemos tiempo muy corto. Nos quedan unas pocas cosechas para llegar a estos cambios climáticos que estamos viendo. Deberíamos trabajar mucho más en alianza. Es fácil decirlo, es difícil hacerlo, tiene que haber incentivos y políticas atrás que nos ayuden. Así que por ahora lo dejo así un poco general. Gracias. Gracias, Rubén. Ricard, la pregunta que et feien respecte a la revisió de PAC per adaptar-se. Sí, respecte a la pregunta que s'ha fet sobre la PAC, si l'entenc bé, la pregunta és en quina mesura la PAC, la política agrària en la qual estem treballant, recolzarà i sostendrà aquest canvi. Precisament no he tingut temps de parlar-ne en la presentació, que ha sigut, i penso que el debat ha estat molt més profund, i no he volgut entrar en tecnicismes de la política. La política agrària comuna pel període 2023-2027 l'estem tancant ara. Quan dic ara, vull dir aquests dies, el Parlament Europeu ha votat, els ministres dels 27 han votat, estem intentant que es posin d'acord, hi ha moltes diferències. I precisament part del debat i el centre del debat entre aquestes diferències, entre els ministres d'Agricultura per un cantó, el Parlament Europeu i dins del Parlament Europeu, doncs, les diferents sensibilitats, van precisament en el debat que estem tenint avui. En quina mesura la PAC estem parlant de 386.000 milions d'euros per al període 386.000 milions entre el 2021 i el 2027, però les noves normes, la nova PAC no entrarà en vigor fins al 2023. Nosaltres, com a comissió, pensem que la PAC són molt de recursos. Són recursos que, fonamentalment, han d'anar a l'ajuda a la renta, perquè aquí estem parlant de produir aliments, però si no hi ha pagesos, no hi ha aliments. I si no recolzem que hi hagi gent en el territori, en tots els racons del territori, i que hi hagi gent que cuidi pastures, i en aquestes pastures és bo que hi hagi ramaderia, si des dels poders públics no sostenim econòmicament tota aquesta població, doncs no hi haurà i no podem avançar vers un model sostenible. D'aquí que la nova PAC el que pretén és un equilibri, on hi hagi un recolzament a la renta, que, insisteixo, és fonamental, però al mateix temps uns incentius perquè els agricultors vagin i els pagesos vagin en la direcció del que estem veient aquí, que jo crec que aquí estem veient experiències molt importants. L'experiència que hem vist d'una empresa vitivinícola d'èxit i sense suport públic, no? i que doncs, ha avançat per aquesta dimensió. Doncs, des de la comissió, pensem que la nova PAC, una part important dels ajuts han d'anar a estimular aquest canvi. D'aquí que els pagaments directes, que són el gruix, són les subvencions que van cada any, a l'ajuda de la renta dels agricultors, com a mínim un 20% d'aquests nous ajuts aniran a pràctiques sostenibles. Estem pendents de saber si serà un 20 o un 25 o un 30. Els ministres han votat un 20, el Parlament Europeu un 30. Estem ara en les negociacions per veure quin serà el percentatge final d'aquests ajuts que aniran a aquestes pràctiques sostenibles, les quals han d'anar a models com el de l'agricultura ecològica, que,
com molt bé s'ha exposat avui aquí. No és només un tema de suport públic, que també, però ha de ser el consumidor i tota la cadena que s'ha d'organitzar precisament perquè aquest model s'ampliï. Doncs, però després estem parlant de moltes altres tècniques i models, com els que s'han anomenat aquí, de regeneratius o de tot tipus de pràctiques sostenibles, on pensem que financerament es pot recolzar. D'aquí que sabem que hi ha moltes... Actualment el debat està molt calent, no? Hi ha doncs, determinats sectors doncs, que d'alguna manera pensen que la PAC no arribarà o que no serà prou per potenciar aquest canvi. Hi ha qui pensa que no serà prou i que potser arribarem tard. Hi ha qui pensa que va massa lluny. A veure, com tot el que passa a Europa, al final hi haurà un compromís. I un compromís doncs, implicarà doncs, que tindrem recursos, tindrem molts recursos i pensem que almenys aquest canvi el podrem accelerar. Però, sobretot, una cosa molt important que hi haurà en aquesta PAC no són només els diners, que els diners són importants. El que hi haurà a la nova PAC són mecanismes per estimular la proximitat entre els diferents actors. Perquè aquí també ja s'ha dit, estem parlant d'un canvi tecnològic. I no només tecnològic, com ha dit molt bé el professor Echevarri, estem parlant de que el coneixement es posi en contacte i estem parlant en què els pagesos s'agrupin entre ells i que estiguin més en contacte amb el nou coneixement que emergeix i que entre tots fem ús de les noves tecnologies. Avui la gent, probablement molts economistes que ens escoltin avui, no saben que tenim un satèl·lit que paguem a Europa que dues vegades a la setmana ens fa una foto de totes les finques agrícoles que tenim a Europa. Avui amb la digitalització, això ho paguem tots els europeus, aquest satèl·lit, i avui qualsevol ciutadà amb el mòbil pot veure com està una finca dos cops a la setmana. Tenim unes grans oportunitats que ens ofereix la nova economia digital que precisament hem de fer que amb la nova PAC estimular aquest canvi de xip en el pagès, en l'agricultor, perquè realment entri en aquest canvi tecnològic. I és aquest canvi tecnològic el que pot fer que per un cantó continuï produint i continuï produint aliments, però al mateix temps d'una manera més sostenible. Moltes gràcies, Ricard. Miquel, la pregunta que t'havien adreçat, la tens o vols que te la digui? No et veien, estàs en mute. No et veien ni et sentim, vale, ara. Sí, tinc la pregunta al cap i és sobre les emissions i sobre l'offsetting de les emissions, no? Exacte. Bé, jo com a empresa crec que totes les empreses, en primer terme, el primer que hem de fer és intentar reduir les nostres emissions al màxim possible, d'acord? O sigui, abans que comprar bonos de carbó que estan al mercat, d'acord? O sigui, primer crec que el més important és reduir al màxim les emissions de tots els nostres processos, d'acord? O sigui, a partir d'aquí, o sigui, nosaltres, per exemple, ara ens trobem que d'aquí uns anys serà difícil reduir més les emissions de l'operativa del nostre celler, no? Doncs el que ja estem fent des de fa uns anys és plantar bosc, d'acord? En comptes de comprar aquests drets d'emissió, el plantem nosaltres. Hem comprat unes 6.000 hectàrees a Xile, a la Patagònia, i allà estem plantant arbres, d'acord? Allà el terreny és molt econòmic i això es pot fer. Per què? Perquè per nosaltres ens dona més garantia fer això que no anar amb una empresa i que ens digui que ells plantaran un bosc a la Índia, per exemple, on no saps veritablement si faran els controls adequats i veritablement si això es farà, no? Ara bé, també et diria, si al final doncs, has de comprar drets perquè està clar que la certificació carbon neutral serà cada cop més important i és una cosa que el consumidor ho tindrà en compte, al final bueno, doncs, jo aniria a comprar a les empreses de més solvència i de més reputació, no? Perquè al final tampoc vols posar en risc pues, la creació de la teva marca, no? En aquest aspecte. Hi ha drets pues, que els pots comprar en una empresa i et valen el doble que no una altra, no? Pues has d'anar a llocs que siguin molt, molt certificats i que puguin fer bé les coses. També voldria comentar que això que comentàvem de l'agricultura regenerativa, al final, quan tu estàs generant un sòl, pots captar tant de carbó com si plantessis un bosc, no? Llavors, per què no retribuir als molts agricultors que hi ha a tot el món per incrementar aquesta fertilitat dels seus sòls? Perquè al final és carbó que es queda sota terra. No és ni tan sols un arbre que després es pot arribar a cremar i aquest carbó pot tornar a l'atmosfera. No, aquest carbó es queda als sòls, no? Llavors, per què des de les administracions doncs no pensem en ajudar amb els agricultors perquè això ho facin, perquè això baixarà
tot el carbó que tenim a la nostra atmosfera també. Moltes gràcies, Miquel, per ser tan concisa la resposta. Ara continuem tenint moltes preguntes i espero que puguem arribar a respondre a totes. Faré dues preguntes que van adreçades a Ingrid. Una és, els productes que es comercialitzen en el biomàrquet provenen sols de productors de Catalunya? I l'altra pregunta és, abans de posar-se en marxa el pavelló biomàrquet, es va realitzar algun tipus d'estudi per conèixer la seva necessitat pel sector? Està funcionant? Perfecte. Doncs començo per la primera, que és com més senzilla. No, no només són de productors catalans. N'hi ha que són específicament i només catalans, com alguna de les cooperatives que hi ha instal·lada i alguna que s'hi ubicarà, perquè hi ha un projecte, no sé si algú potser m'estigui sentint, de Unió de Pagesos, que ja tenen una reserva d'un espai per precisament dues parades del biomàrquet, dedicar-les exclusivament a tots els productors catalans que passin a través d'un centre d'intercanvi de productes de proximitat. Per tant, hi ha moltes empreses específicament de productes catalans, però no només, són productes biològics. El que sí que són ecològics, però no de proximitat necessàriament. A la segona pregunta, sí, el 2015, a través del nostre observatori de tendències que tenim a Mercabarna, vam estar analitzant, òbviament, abans de posar en marxa un projecte com aquest, que té molts riscos, i que ara després enllaçarem la pregunta al final com està funcionant, ja hi arribaré també, doncs sí, vam analitzar. I a veure, el que és evident, que per les xifres que teníem, hi ha països com Dinamarca, Suïssa, Luxemburg, que estan a un consum per càpita de productes ecològics de per sobre els 300 euros d'euros any per persona, i a Espanya estem a 46. Per tant, aquí hi ha un potencial de creixement importantíssim. Si analitzem altres dades, com per exemple, quina és la quota de consum de productes ecològics respecte a la cistella alimentària, a Espanya estem només amb que els ecològics només són un 1,40% respecte a altres països, com aquests que us deia, de centre, nord d'Europa, que la cistella de la compra representa ja un 10% o més, entre un 10 i un 12% segons el país. Per tant, aquí també veiem que hi ha un potencial de creixement important. I la dada més significativa és la que aquesta sí que l'encapçalem a Espanya, i és la del creixement del consum. En aquesta sí que estem a la llista, al top de la llista, i estem creixent de l'ordre del 13% anual en quant al consum. Per això, tots aquests indicadors ens mostren que sí, hi ha un potencial de creixement, que aquest potencial de creixement és real, perquè altres països ja hi han arribat i encara poden créixer molt més, però nosaltres tenim un creixement important. I, per tant, l'aposta del biomàrquet és precisament per facilitar que el consum per càpita creixi, que la quota de consum d'ecològic respecte als convencionals també pugui créixer, perquè realment hi hagi una logística, no? una cadena d'aprovisionament d'aquests productes que faciliti que arribin al consumidor, cosa que fins ara, sense l'existència d'un mercat majorista, creiem que no passava. I a l'última pregunta, com està funcionant? Lent. Sabíem que aquesta era una cursa de fons, no era una carrera de velocitat, però com és obvi, a l'haver començat en un moment de pandèmia, doncs no és el millor moment per arrencar un projecte com aquest, però bueno, confiem en que poquet a poquet, estem fent molta campanya de difusió i visites, i des d'aquí també animo a tot aquell que desitgi visitar-ho, doncs que estarem encantats d'atendre'ls. Rubén, ja sabes que estàs invitado. I la qüestió és, òbviament, que al final el qui ha de venir a comprar, el professional que ha de venir a comprar, que és el comerç detallista, el petit o mitjà supermercat o el restaurant, doncs coneguin, però sobretot coneguin el benefici de comprar en un mercat majorista i no potser d'aprovisionar-se a través d'altres canals que hi ha alternatius. Moltes gràcies, Ingrid. Ara faré dues preguntes que van adreçades a Marc Coloma. La primera diu, de vuestra oferta pionera y casi única se ha pasado a la lógica pluralidad debido a la mayor demanda donde conviven multinacionales con carniceros charcuteros. ¿Hay medio de comprobar la calidad de cada uno de los productos en el mercado? ¿Alguna certificación a la vista? Y la otra pregunta es, te preguntan, dicen, ¿d'on surt la materia orgánica para fertilizar el sol? Respecte a la primera pregunta, no em queda
superclar, però bueno, al final certificacions o reptes de la categoria, ja hi ha alguna cosa molt interessant, no? A nivell nutricional, al final, el que siguin productes no, desenvolupats directament per humans amb els ingredients primers, hi ha una gran diversitat de nutricionals, que això ja és obvi pel consumidor, però aprofito per anar més enllà amb els reptes que crec que té la indústria alimentària, no? I crec que el Miquel ho introduïa molt bé. Per exemple, orgànic no està del tot mesurant la sostenibilitat. I és més, i veia que hi havia una pregunta per allà, molts estudis mostren que la ramaderia ecològica té un impacte mediambiental major, ja que els animals viuen més temps, requereixen més espai i consumeixen més recursos. Però anant directament a aquest punt, crec que just la neutralitat d'emissions per una banda i a nivell també de packaging, aquí hi ha dos grans reptes molt importants i això ho vinculo en, crec que és un dels grans reptes dels productes alimentaris, que ara els consumidors tenen informació nutricional, però no tenen informació en el packaging per llei que parli de les emissions del producte. I crec que aquest serà un gran repte que s'ha de resoldre a la pròxima dècada, que vagi més enllà de certificats, sinó de que es pugui comunicar el cicle de vida i l'impacte de carboni del producte. I respecte a l'altra pregunta, al final entenc lo tendenciosa que és i al final aquí també hi ha molts estudis sobre com pot ser la matèria orgànica que ajudi al creixement dels vegetals, però aquí hi ha una realitat molt important, no? Que actualment el consum de carn mitjà a Europa és al voltant de 80 quilos per persona any, i els estudis de sostenibilitat diuen que, ostres, el planeta com a molt podria aguantar al voltant de 14 quilos de carn a l'any. Llavors, hi ha un gran salt que hem de fer a través de canvis d'hàbit de consum i crec que davant de la proteïna vegetal, en comptes d'intentar ridiculitzar-la i buscar-li les pegues, el que hem de fer és empenyar-la, perquè és que ens va a tots. I crec que aquesta és la millor resposta per a aquella pregunta. I Marc, ja perquè com que anirem, ens apropem a l'hora, tenim encara uns minuts, però com que veig que també hi ha una altra pregunta, aprofito ja que estàs contestant a les preguntes, hi ha una altra pregunta que va adreçada a tu, que diu, entenc que les dades d'emissions que has donat per les hamburgueses, etc., són de ramaderia intensiva i encara els podrien discutir. La meva pregunta és si Eura té en compte l'aprofitament dels recursos naturals i els serveis ecosistèmics que ens donen les pastures i els animals en pasturatge. Hi ha una part de la pregunta que l'ha respost abans i al final, principalment a nivell de matèria primera, la llegum és del que té més impacte, no? en la formulació de la carn vegetal, i ara principalment estem utilitzant soja europea i pèsol europeu. El que crec que és més interessant de la categoria de la proteïna vegetal és que està en un moment molt emergent en tots els sentits i que hi ha tota una visió tecnològica en la que ja treballem de com vincular diferents orígens botànics de llegums que poden cultivar-se en diferents zones geogràfiques per incorporar tot això a aquesta categoria tan revolucionària. És a dir, fesols produïts a Catalunya o llenties poden acabar formant part de la cadena de valor de la proteïna vegetal i d'aquests productes que nosaltres anomenem successors càrnics o anàlegs càrnics. I això és molt interessant, no? Al final crec que el sector de la proteïna vegetal ha de mostrar una visió de transformació per tota la cadena, on ja no només la part industrial de la cadena, sinó també el sector primari pot formar part d'aquesta transformació a través de la llegum, que ja forma part de la nostra economia, i amb un valor afegit respecte a altres plantacions que no seran tan rentables. Llavors, crec que aquí també hi haurà una gran revolució i en els propers anys veurem també productes de proteïna vegetal que vagin molt més enllà
del pèsol a la soja. Moltes gràcies, Marc. Gabriel, una pregunta per tu. Davant de la previsible alteració climàtica del règim de pluges, de la temperatura mitjana, com alterarà el paisatge agrari actual en la Mediterrània? Quin destí s'albira en el nostre territori agrari amb un increment de 2,5 graus a 3 per l'any 2030? No? Com pot canviar el perfil de la nostra costa? Ui, quantes preguntes. Quantes preguntes en una, sí. Sí, el perfil de la nostra costa és canviant. Per què? Pues perquè, a definició, el litoral és un sistema natural i que està sotmès a unes dinàmiques naturals, que són l'aportació d'aigua i sediments des del continent i el moviment de la mar cap al continent. Per tant, la costa seguirà variant. El que passa és que el canvi climàtic el que t'està fent és subratllar que aquesta variació serà major degut a l'increment del nivell del mar, degut a conseqüència del desgel, dels pols i de l'expansió tèrmica de les masses d'aigua marines que s'estan escalfant. Per tant, la costa seguirà canviant i no seguirà canviant en el sentit de que guanyarà més espai al continent, sinó al contrari. El continent anirà perdent espai. Un grup de científics de la regió mediterrània, més de 180 autors de diferents disciplines, han publicat fa aproximadament un any el MEDEC, l'informe sobre el canvi climàtic a la Mediterrània, i auguren una producció de la pèrdua de l'agricultura el 2050 del 17%. Estem parlant de la Mediterrània, de la nostra regió mediterrània, del 17%. Què cal fer? Adaptar-s'hi. És a dir, cal produir el mateix amb menors inputs, sobretot amb menor aigua. Cal apostar decididament per altres tipologies d'agricultura, com el que el senyor Miquel Torres ha exposat avui de l'agricultura regenerativa. Hi ha experiències, per exemple, de polifarming que ho ha encapçalat el CREAF, per precisament incrementar l'esmena de carboni al sòl i la matèria orgànica i per fer més resilients aquests conreus. Cal repensar molt bé quina alimentació, a qui volem alimentar, amb quina base nutricional i quins límits tenim físics de recursos al nostre país per assegurar aquesta alimentació. I sobretot entenc que cal tornar a recuperar les explotacions familiars agràries que en els darrers 20 anys s'han reduït a l'ordre del 60% a Catalunya, amb el conseqüent abandonament de la gestió del territori. Crec que hem d'anar per aquí, decididament, com a mesura d'adaptació als impactes del canvi climàtic. Però diguem-ne que tenim un sistema alimentari que hi ha 3 dies de tempesta glòria a les Illes Balears el gener de l'any passat i els supermercats lineals de la ciutat de Palma es van quedar sense aliments. Per tant, tenim un sistema molt, molt, extremadament fràgil. I ara ha vingut la Filomena i 46.000 hectàrees d'oliveres a Catalunya, doncs probablement es quedaran sense produir-ho en 3 o 4 anys. I la indemnització d'agroseguros és de 400.000 euros. Òbviament, els sindicats agraris estan en contra de la valoració que s'ha fet per part dels seguros. Per tant, o establint els nous mecanismes de governança i d'institucionalitat que facilitin que la gent es quedi al territori i produeixi elements d'una manera realment sostenible i que no calgui fer noves declaracions de zones vulnerables a la contaminació per nitrats, o no ens en sortirem. Moltes gràcies, Gabriel. Ara llançaré 2 preguntes més. Demano molta brevetat perquè estem fora de temps. Una és per Rubén, que pregunten com podem acelerar aquesta transformació i impacte dels resultats de la investigació del coneixement ja disponible. Probablement ja hagis donat alguns hints durant la teva intervenció, Rubén. Sí. Molt breu. I després hi ha una altra pregunta per Miquel Torres, que diu quins reptes de digitalització té plantejats actualment el grup Torres, quines barreres es troben per a la seva adopció, alguna tecnologia aplicada al sector agroalimentari s'hauria de potenciar més a nivell de centres de recerca i transferència perquè sigui útil per a les empreses del sector vitivinícola. Comienzo, Ana, gracias. Sí, Rubén, sí, mira, muy breve, pienso, por favor. Súper, súper breve, para acelerar la, muy buena pregunta, para acelerar la transformación, lo primero que tenemos que comprender es que necesitamos transformar. Yo no quiero ser alarmista, pero desde el sur,
del sur global, nunca antes hubo 2.000 millones de personas mal alimentadas, 2.000 millones de personas con sobrepeso, cambio climático y todavía pandemia arriba. Entonces, nunca antes tuvimos este menú tan trágico, pero nunca antes tuvimos tanta ciencia, tanto conocimiento que hemos aprendido con COVID, a creer más en la ciencia y en la globalización, como para juntar estas prácticas y acelerar. Entonces, yo creo que esto es urgente y por eso dejo un mensaje de no de alarma, pero de urgencia. Esto es mucho más que el COVID, porque si juntamos cambio climático y transformar el sistema alimentario, no se hace en 5 o 10 años. Esto lleva mucho más tiempo, hay que empezar ya. Entonces, me parece a mí que es urgente. Conocemos las prácticas, no estamos trabajando tan juntos como podríamos. Con el sector privado, el ejemplo de Torres es buenísimo, es buenísimo. O sea, empresas como esas hay muchas por todo el mundo que se largan, ojalá usando conocimientos de investigación e innovación de otros, pero digo, debemos conectarnos mucho más. Entonces, para acelerar hay que realmente creérselo que tenemos que hacer, esto es serio. Hay 400 millones de jóvenes en África sin trabajo mirando hacia Europa. No sé, yo estoy en Washington, en América Central es lo mismo, mirando hacia el norte. O sea, viene algo fuerte con la recesión fiscal que nos espera por los próximos años por la pandemia. Entonces, ¿cómo acelerar una transformación? Mirar las buenas prácticas que salen de la investigación y de la innovación, ponerlas en práctica con el sector privado y los emprendedores. Invertir más, pero también invertir mucho mejor y seguir conectados. Esto aprendimos todos a vivir en virtualidad y conocernos en pantalla. Tenemos que seguirlo mucho más. Tenemos que seguirlo mucho más y invertir en investigación, que es la base de todo lo que estamos haciendo hoy. Y seguir invirtiendo en eso. Se invierte poquísimo en investigación comparado con todo lo demás. Y no lo digo sesgado porque era investigador. Es real. Se invierte muy poco. Y hay ejemplos muy buenos. Ustedes en Cataluña tienen una joya en el IRTA. Cuídenlo. Gracias. Gracias, Rubén. Gracias. Miguel. Sí, pues muy rápidamente, porque tenemos poco tiempo. Nosotros estamos en estos momentos trabajando mucho con un plan hídrico, porque sabemos que con el cambio climático el factor limitante en las viñas pues va a ser el agua. Y bueno, pues estamos de alguna forma ya pues haciendo balsas, preparando toda la irrigación que vamos a necesitar durante los próximos 20 años, ¿no? Cuando hablamos de digitalización, nosotros, bueno, desde hace tiempo ya estamos trabajando con agricultura de precisión, pero yo creo que, bueno, ahora lo que estamos trabajando más y que nos vamos a concentrar mucho durante los próximos años es lo que se llama la sensorización, ¿no? Estos sensores, pues, que te van a permitir entender mucho mejor cuáles son las necesidades de los viñedos, sobre todo por la parte hídrica, pero pueden haber otras también, y cómo trabajar con estos datos de una forma mucho más agregada, pero a la vez mucho más precisa, de forma pues que seamos más eficientes y que nos podamos adaptar más, ¿no? Yo pienso que todo esto que hemos hablado hoy, ¿no?, también de agricultura orgánica, de regenerativa, etcétera, es clave aportar cada vez más datos y saber exactamente cada una de nuestras acciones, pues qué implicaciones tiene a nivel numérico, ¿no? Creo que es clave y bueno, pues nosotros vamos por ahí. Muchísimas gracias, Miguel. Doncs ara sí que anirem tancant. Queden tres preguntes encara per respondre, però em comprometo com a moderadora a canalitzar a través dels ponents, si em doneu permís, perquè arribin aquestes respostes a les persones que s'han quedat sense respondre. Així que us demano disculpa, però tindreu la resposta. Doncs, bueno, la veritat és que haguessin necessitat molt més temps, almenys 2 hores més, però ja és molt tard i ja, bueno, tothom pues, ja té gana d'anar a sopar. Només voldria agrair als ponents, a Rubén Echevarría, a Ricard Ramon, a Gabriel Borràs, Miguel Torres, Ingrid Buera i Marc Coloma, per les magnífiques ponències, per compartir amb tots nosaltres les vostres experiències. També un fort agraïment a l'audiència perquè ens han acompanyat tota aquesta estona i comentar-vos i recordar-vos que la propera jornada serà el proper 12 de maig amb el títol L'aigua, recurs escàs multidemandat. També comentar-vos que aquesta jornada que s'ha gravat i les presentacions es publicaran també a OBO Alimentària.
Moltíssimes gràcies a tots i fins a la propera. Moltes gràcies.